Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. Ha començat ja el curs polític. Avui el rei Felip ha presidit juntament amb la reina Letícia i les infantes l'obertura de la nova legislatura. Com dèiem, és l'acte solemne que marca aquest inici de curs davant de les Corts Generals, en aquest cas el primer que presideix el rei Felip. Bona tarda, Antoni. Bona tarda, Helena. Ho has estat seguint? Sí, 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 he tingut interès de veure-ho. Ha començat el curs polític a Espanya, en efecte. Finalment, després de la investidura de Rajoy, el rei Felip VI ha fet una cosa que, en fi, tot just fa 2 anys que és rei, però no havia pogut fer mai, no? Que és obrir una legislatura. Se l'ha vist molt alleugerit pel fet de poder-ho fer, diguéssim, perquè els passos constitucionals funcionessin, i s'ha notat clarament en el discurs com aquí es tracta de defensar a peu i a cavall el règim del 78, la Constitució del 78, fins i tot s'ha fet apel·lacions que els que van fer aquella Constitució tenien molt present la Guerra Civil i, en canvi, van saber superar-ho. I després hi ha hagut, perquè els discursos del rei o els escriu el govern o el govern els hi dona el vistiplau. I, per tant, hi ha hagut la preceptiva, reglamentària, càrrega de recordatori sobre les obligacions que tenim tots de respecte a la llei. Efectivament, ara tenim oportunitat d'escoltar-lo, perquè el rei ha cridat al diàleg, a l'enteniment, això sí, dins del marc, com deia l'Antoni, de la Constitució, i, a més, ha destacat la generositat que hi ha hagut a l'hora de formar govern. Escoltem. El respeto y observancia de la ley y de las decisiones de los tribunales constituye una garantía esencial de la democracia, porque en un Estado de Derecho la primacía de la ley elimina la arbitrariedad de los poderes públicos y asegura el ejercicio de los derechos y libertades de los ciudadanos. Igualmente, el diálogo y el entendimiento son exigencias de cualquier régimen de libertades. Un diálogo que debe ser sincero y leal, en el que el autogobierno de nuestras comunidades autónomas preserve las exigencias de igualdad entre todos los ciudadanos y la solidaridad entre todos los pueblos de España. Bé, naturalment, el rei fa discursos absolutament ajustats a la seva funció constitucional i no pot dir una altra cosa, i tampoc no pot dir una altra cosa que no vulgui el govern, no? Però, esclar, quan parla de la supremacia de la llei, sembla com si la llei fos un artefacte construït de manera absolutament escèptica en una habitació per mans absolutament neutrals, no? La llei és una construcció política. I, per tant, des d'aquest punt de vista, ens hem de preguntar què passava amb la llei quan l'Estatut de Catalunya es va aprovar, va aprovar la gent, el van aprovar les Corts Generals. Sí, d'acord, d'acord amb la llei, el Tribunal Constitucional podia revisar-ho, però hi ha una cosa que està per sobre d'això o que hauria d'anar en paral·lel, que és el sentit polític, no? Es pot agreujar d'aquesta manera un país dient-li no, allò que tu has votat legalment ara no val? En fi, ja sabem com està dissenyat l'Estat espanyol, bueno, ho sabem prou fins al punt que al final del seu discurs ha donat, com ja va fer el dia de la seva coronació, o el dia de la seva proclamació com a rei d'Espanya, ha acabat dient, saludant molt breument, dient moltes gràcies, eskerrik asko, moltes gràcies, o sigui, en català, en euskera i en gallec, que és una propina, francament, és un petit detallet al final de tot del discurs, que també explica molt clarament que la política lingüística de l'Estat espanyol està dissenyada perquè aquestes llengües que no són el castellà siguin com llengües tribals de reserves que de tant en tant treuen el nas, però només un moment, molt lluny, per exemple, dels costums. El rei dels belgues, per anar a parlar d'un monarca en exercici, ha de fer els seus discursos en francès i en flamenc. El primer ministre de Canadà ha de fer parts de les rodes de premsa en anglès i en francès. Espanya no ha assumit mai la seva diversitat lingüística i el rei el que ens fa aquí és un tastet que, francament, a aquestes alçades no fa ni fred ni calor. Per cert, que després hi tornarem amb el discurs del rei, però sobretot ens fixarem en tots aquests elements i símbols que han envoltat aquest acte, que ha estat carregat de solemnitat en la seva posada en escena. També avui, per cert, deixa'm recordar, Antoni, que parlarem d'aquest llibre. Quan anàvem a les monges, això és una frase feta ja, quan anàvem a les monges i la gent comença a recordar i a recordar tantes coses de l'escola. Serem amb les seves autores, la Judit Càlix i la Rosa Gordillo, i també serem nosaltres a la sobretaula del cor obert, la Mònica Randall, a qui acaben de donar un premi. No sé si tu, Antoni Bassas, vas anar a una escola de capellans. El parvulari on vaig aprendre a llegir i escriure era de monges. Després vaig anar als Hermanos de la Salle. Que això abans, normalment, les monges que hi anessin nens no s'estilava tant. Estàvem ja començava... Teníem dues aules, sí. I hi havia la dels nens i la dels nenes. I la dels nens teníem les cortines de color blau cel i les nenes de color rosa. Va ser feliç a l'escola, però?
Va haver-hi dies de tot, va haver-hi dies de tot. Amb alguns professors sí, amb d'altres tinc la impressió que em van, diguéssim, entaforar els coneixements amb un embut, em van obligar a aprendre moltes coses de memòria i fins molt gran no vaig entendre la connexió que hi havia entre el que m'estaven ensenyant i el que jo necessitaria per viure. No? Era una escola ja del postfranquisme, tota ella en general, en la que els professors no feien, ni, amb algunes excepcions que no he agraït mai prou, no feien cap esforç d'aproximació a les necessitats de l'alumne. Era l'alumne el que s'havia d'aproximar a les obligacions del sistema. No? Molt bé. Segurament també deuria ser dels que vas aprendre, per exemple, les taules de multiplicar de memòria o les preposicions, perquè en aquell moment... Sí, però a mi, aprendre'm les coses de memòria, diguéssim, ja m'està bé. Sí, hi ha coses que jo crec que està bé que sàpiguen de memòria o que les tinguem fixades. Ara, després, tot això ha de connectar amb alguna realitat. Avui recordarem moltes d'aquelles coses que... Diguem que tota la sobretaula del cor i les persones que ens acompanyaran, que sí que van anar a l'escola de monges, doncs van viure i que recorden i que han volgut plasmar en aquest llibre, quan anàvem a les monges. Ara que parlàvem del rei, el rei ha recordat a la cambra el compromís que té amb la societat, un compromís que hauria de tenir en l'agenda de prioritats casos com, per exemple, el que ens ha ocupat aquesta setmana sobre la pobresa energètica, el cas de la dona morta a Reus, que ha generat aquesta picabaralla entre la companyia elèctrica i el govern, que es culpen mútuament per les diferències en el que és la interpretació del text de la llei. Sí, una picabaralla que encara deixa més mal cos després de la notícia que ja de per si és horrible, no? Que és la mort d'una persona cremada perquè no podia pagar la llum i li havien tallat. No? A propòsit d'això, avui hem sentit encara retrets i manteniments de posicions de part de la companyia i de les autoritats. Crec que podem escoltar, no? El que es té que fer, naturalment, és el que va dir el Parlament fa pocs mesos, aprovar el corresponent decret que digui com es tenen que fer les coses. Això és un document legal que clarifica les coses, no penjar un paper de la web. Escolti'm, en aquest país hi ha moltes lleis que no tenen cap reglament. Ara, perquè totes les lleis han de tenir reglament. Els reglaments hi són quan són necessaris. Quan no són necessaris, perquè la llei és prou clara i és explícita, ja està. Interessa que d'aquesta crisi en surti una reflexió a aquells que se sentin interpel·lats de quines actituds s'han de corregir per evitar que es tornin a repetir situacions com aquestes. I insisteixo, tothom sap què ha passat a Reus. Sí, jo crec que aquest tipus de picabaralla, que pot ser comprensible des del punt de vista de preparar-se davant de l'exigència de responsabilitats, fins i tot civils o penals, però no, això, jo crec que aquesta no és la resposta que esperem sentir els ciutadans. No? Jo ho sento molt pel senyor Villaseca i per gas natural, però aquí els que van tallar el subministrament és gas natural. I ell ara s'agafa al fet que la llei que desenvolupa l'avís que han de fer les companyies, els ajuntaments, etc., no té desenvolupat el reglament. Bueno, miri, escolti, desenvolupat o no desenvolupat, vostès van fer aquest tall de subministrament i no em diem explicar ara que per falta d'un reglament vostès no han fet una cosa que havien d'haver fet. Per tant, la companyia té una part de la seva responsabilitat. I després, sí, els poders públics, no? Però no només la Generalitat o també l'Ajuntament de Reus. Perquè, és clar, aquesta senyora, pel que he llegit, aquesta senyora feia 2 mesos que vivia amb espelmes, que li havien tallat la llum. Algú ha dit que si ella no volia saber res, que l'ajudessin o la deixessin d'ajudar. Bueno, doncs aquí... L'ajudaven per pagar l'aigua, per exemple. Doncs aleshores hem d'entrar a fons, perquè viure sense llum és... És una situació que gairebé gosaria qualificar d'humiliant avui en dia. No? I aleshores, jo em pregunto, quan una persona viu en aquestes condicions durant 2 mesos, què passa? Que no ho ha explicat a ningú? O ho ha explicat a algú i aquest algú no ha sigut prou bo com per moure's entre oficines i solucionar-ho? O li ha dit, visc així però no vull que ho diguis a ningú, però igualment hem d'evitar-ho i s'ha d'actuar? Esclar, jo crec que això ens parla d'un problema que va més enllà, que és no hi ha el de la solitud de la gent gran, sinó el de l'aïllament social de la gent gran. De la gent que... Mira, jo me'n recordaré sempre, quan feia el matí de Catalunya Ràdio, començava el programa i deia, bon dia, són les 7, o bon dia, són les 8. Hi havia gent gran que em deia, vostè és l'únic bon dia que sento en tot el dia. Vostè és qui em dona el bon dia. Però encara més... Acabava sempre dient, és dijous, 17 de novembre de 2016, i aquestes són les notícies del matí. Hi havia gent que em deia, quan vostè diu el dia, el mes i l'any, això, gent gran, això em situa, això m'ajuda a no desquadrar-me. No? Bueno, tu pensa una cosa, si agafessis tota la gent sola que viu a Barcelona,
major de 65 anys, ompliries el Camp Nou. És molt fort. Llavors, dius, bueno, aquí tenim un problema del qual la llei se n'ha d'ocupar, les companyies se n'han d'ocupar, però tenim, jo crec que com a ciutadans, com a veïns, com a fills, com a parents més o menys directes, una responsabilitat per estar al tanto d'aquestes coses que jo crec que, a més, és possible que es vagin incrementant amb el temps. Primer, perquè cada vegada vivim més anys. Després, perquè els fills tenen la seva feina, a vegades els fills tenen fills també, en fi, no arriben a tot arreu. I després, perquè la vida s'està com complicant tecnològicament. Tu, a segons quina persona, de segons quina edat, no li pots dir, sí, home, et baixes l'aplicació i aleshores... Què dius? Però no sé què m'estàs dient, no? I això, cada vegada, torno a allò que deia, deixarà més gent aïllada socialment, no? Per tant, sí, d'acord, doncs la responsabilitat d'aquests o dels altres, però aquí jo trobo a faltar una veu que reculli tot això i que ens interpel·li com a societat davant del fet que hi ha molta gent que encara que estigui físicament rodejada de gent, viu sola. Quan parlem de drames com aquests, fa de mal xifrar-ho en percentatges, perquè sembla que, diguem que dissimules el que passa realment a darrere d'aquests percentatges que ara explicarem, perquè avui s'han conegut les dades de pobresa energètica, hi ha famílies senceres i en noms i cognoms. Catalunya, situació, persones en situació de pobresa energètica, 23,5%, Espanya 28,6% i Europa un 23,7%. Això que deies abans d'aquestes xifres, no?, que ompliríem el Camp Nou. Són xifres que realment són terribles, perquè estem parlant d'una quarta part de la població catalana. Sí, jo crec que una societat que es vulgui desenvolupada se la pot mirar per molts paràmetres, però un, sens dubte, és com s'ocupa de la gent gran. Per cert, que per posar mans a l'obra s'ha de també acabar amb una xacra, que és l'atur juvenil. Aquesta setmana tinc entès que has assistit a un acte amb empresaris que s'ha parlat d'aquest tema. No només amb empresaris, però sobretot l'organitzaven els empresaris de Catalunya, FEMCAT, vaig moderar una taula rodona, hi havia també una sindicalista d'UGT, l'economista Miquel Puig. La primera cosa a dir és que el nostre nivell d'atur juvenil, el percentatge, és la proporció, vull dir, amb l'atur general, és bastant semblant a qualsevol lloc del món. És a dir, si tenim molt atur juvenil, és perquè tenim molt atur. Vull dir que no tenim un problema d'atur juvenil, tenim un problema d'atur en general, del qual l'atur juvenil n'és una conseqüència. Les proporcions són bastant semblants. Aleshores, què va sortir aquí? Home, tenim un problema d'abandonament escolar. Per tant, de gent que abandona la formació molt d'hora, perquè ja es fica en el mercat de treball, i després, el dia que es queden sense feina, feina rai per tornar-se a col·locar. On passa això? Doncs mira, passa a Catalunya, passa a les Illes Balears i passa al País Valencià. Per què? Perquè tenim molt turisme. El turisme és un gran xuclador de gent jove a la que potser 800 euros els és, per dir-ho vulgarment, una pasta al·lucinant a final de mes, però que després intenta viure amb 800 euros tu, pagar-te un lloguer, ja no dic hipotecar-te o el que sigui. Que potser comencen a treballar a mesos d'estiu, de forma, diguem, temporal, acotada al temps, però llavors queden enganxats en el mercat laboral, i diuen, jo ara no vull deixar de cobrar i no vull deixar de treballar. Sí, perquè els estudis ara no tenen un rendiment immediat, en canvi, si vaig a treballar allà... Si parlem del turisme, hi ha països, no sé, doncs com Àustria o com Dinamarca, on moltes feines de cambrera d'habitació o de cambrer en un restaurant les fan danesos o les fan austríacs. Per què? Perquè estan ben pagades, perquè són feines interessants. Per tant, també tenim un problema de sous, de salari mínim molt, molt baix, inadequadament baix. Els empresaris van dir que tenen un problema amb els idiomes, que a vegades necessiten gent jove i l'han de portar de fora perquè aquí no ens costa molt amb l'anglès. Jo crec que és una qüestió, de tota manera, que els que ara tenen entre 5 i 15 anys, jo crec que cada vegada l'estan dominant més, però encara tenim un dèficit molt gran de parlar anglès i això t'invalida per moltes feines, perquè el mercat cada vegada més és global, i després es va apel·lar molt a la necessitat d'explicar-li, de no enganyar els joves, i d'explicar-los clarament que respectarem, no faltaria, sinó, la seva vocació, allò que ells vulguin estudiar, però han de ser molt conscients de quines sortides pot tenir això. I tampoc no obsessionar-se amb les sortides, perquè el canvi tecnològic és tan gran que una feina que avui pot semblar segura potser d'aquí 10 anys no ho serà, i l'exemple que em sembla que tots estem posant aquests dies, o aquests mesos, és el de xofer. No és fora assenyat pensar que d'aquí 10, 15, 20 anys els cotxes es conduiran sols. Entre altres coses, perquè no tindran accidents com nosaltres, no? Perquè no beuran o no s'adormiran. Els carnets de conduir, les autoescoles, aquells famosos... Tants tipus de carnets de conduir com hi ha. Totes aquestes coses, no? En fi, no ho sé, ara tampoc no cal ser apocalíptic, perquè
Vés a saber quins requeriments hi haurà també per ficar-se en un cotxe conduït per una màquina. Sí. Però vull dir, si caldrà algú que tingui el carnet malgrat tot. Però bueno, en tot cas, com que el panorama és molt canviant, val la pena educar la gent en la necessitat també de formar-se constantment, que és tot el contrari del que estan fent. Als 15 o 16 anys, deixar-se de formar. Precisament, i relacionat amb tots aquests grans temes que ara estem comentant, que afecten a la societat, a la nostra societat, ahir Barack Obama feia una visita a Grècia, a l'Acròpolis, que l'hem vist justament passejant. A tu també t'agradava quan anava vestit a l'Acròpolis? A mi m'agradava, però és que jo no soc massa objectiva. A tu t'agrada en general? A mi m'agrada en general Obama, sí. Allà parlava dels riscos, deia, d'aquesta economia globalitzada. Sí. Però crec que el podem escoltar, no? Global elites, wealthy corporations, seemingly living by a different set of rules. When the rich and the powerful appear to game the system and accumulate vast wealth while middle and working class families struggle to make ends meet, this feeds a profound sense of injustice. Jo crec que el diagnòstic està molt ben fet, però aleshores és molt bé, doncs, si te n'haguessis sortit més amb les teves polítiques a l'hora d'atacar aquest problema, potser la gent no hagués votat Trump o no hagués guanyat Trump o hagués tingut més interès en votar a Hillary, tot i que realment les eleccions aquestes han anat per camins en què aquesta sola frase no ho explica tot, no? Però sí que és veritat que per molta gent la globalització ha deixat de ser com una oportunitat per convertir-se en una condemna. A vegades penses que un president, sobretot un president amb tants altaveus com el d'Estats Units, doncs la sort en tenim que marqui un to, i aquest to sigui el de recordar-li als poders econòmics que o repartim la riquesa o generarem unes desigualtats que acabaran en la democràcia, perquè ningú, allò que deia abans el rei, no? Ningú voldrà obeir una llei si percep que aquella llei és un dipòsit buit on a dintre no hi ha contingut social. No? El llegat d'Obama jutja de forma molt diferent per la victòria de Trump? Sí, jo, evidentment, és una mica un fracàs per ell també, tot i que el fet que fos Hillary. Però clar, Obama va fer molta campanya per Hillary, no? Sí, hi ha molts problemes que no han quedat resolts. Jo crec, de tota manera, fixa't que és curiós, fa 8 anys els votants nord-americans van tenir claríssim que el canvi era Obama. Ja ho van veure quan les primàries, perquè Obama va derrotar Hillary, i naturalment a les eleccions presidencials, no? El canvi era Obama. Ara han vist que el canvi és algú absolutament diferent, no? És a dir, busquen algú de fora de l'establishment. Obama, quan va guanyar les eleccions, tot just feia 2 anys que era senador. Havia sigut, crec, 4 anys senador al seu estat, a Illinois. Vull dir que no tenia una gran trajectòria política i se'l podia considerar algú de fora d'aquest odiat Washington dels nord-americans. I ara que parlaves de Hillary, ha reaparegut, tot i que tenia poques ganes de reaparèixer, segons ha explicat ella mateixa. Ha reaparegut aquesta matinada per fer un discurs en un acte benèfic. Jo crec que ha aparegut deliberadament demacrada, és a dir, jo crec que no s'ha maquillat gens. Jo ho he pensat, això, que això no és casualitat. I fins i tot et diria que potser va anar ahir o abans d'ahir a la perruqueria, però... Sí, perquè se li vegi que no és del dia. Sí, allò. Per fer mala cara, jo, en fi, el discurs, doncs hi ha la sinceritat de dir, francament, no tenia cap ganes de sortir de casa, m'hauria quedat a casa llegint un llibre o passejant els gossos perquè no tenia cap ganes de sortir. Però llavors hi ha una cosa, diu, jo estic molt trista, com us podeu imaginar, diu, perquè tots sabeu que aquesta elecció no era sobre mi, aquesta elecció era sobre Amèrica. Jo crec que aquesta frase és la que explica el fracàs de Hillary Clinton, perquè això no s'ho creu ningú. Ella no ha de tenir, jo crec, cap complex de dir jo volia guanyar les eleccions, jo volia ser la presidenta. Tenia un cert orgull de ser la primera dona presidenta, creia que les meves polítiques eren millors que les de Trump, per això em vaig presentar i he perdut. Però que ens digui ara, a aquestes alçades, que això no anava a ella... Home. Però si tota la vida ha anat d'ella, si fa 30 anys que va d'ella, si sabem... S'han escrit tots els llibres amb un xiparadès sobre la seva trajectòria. Que era la història d'una ambició, legítima, però la història d'una ambició. Per tant, quan la sents, no té per què ser dolent. Quan la sents diu fals, això és fals, i és tot el contrari del que, per desgràcia, del que transmet Trump, que dius aquest home és de veritat, és un animal, diu animalades,
però és de veritat. I en diu tantes que les reaccions no s'aturen. No s'aturen. Les protestes, avui he vist que els lumínics que posen el seu nom, alguns gratacels també els han començat a enretirar. Sí. A ciutats molt, molt progres, com a Washington i a l'àrea metropolitana de San Francisco, hi ha protestes. Allà pensa que els demòcrates guanyen amb el 85 o 90% dels vots. Hi ha protestes. Justament, jo vaig viure a l'àrea de Washington i l'altre dia un amic em va enviar el link de a l'escola de la meva filla petita van aparèixer pintades esvàstiques al lavabo. La directora estava molt amoïnada perquè als passadissos s'havia vist nens dient a companys hispans «Estàs deportat?». I un dia, estem parlant d'una escola de sisè, és middle school, o sigui, de sisè de primària i primer d'ESO. I un dia al menjador els nens es van posar a cridar a construir el mur, construïu el mur. Clar, els adults, el que fan els adults, encomana molt als nens. El que surt per la tele es converteix en moda. Si a sobre això ho diu el president dels Estats Units... Escalfa l'ambient. Bueno, fa que potser molts nens pensin que anar pel món amb aquesta actitud xulesca, presumint sí. de supremacia blanca és la cosa correcta, no? I això és, bueno, és un dels efectes immediats i desgraciats de la victòria de Donald Trump, no? Que, per cert, déu-n'hi-do, quina posada en escena que es va viure en aquesta primera entrevista televisada que va concedir a la CBS, no?, amb tota la sí. seva família. Sí, no em va semblar veure gaires mobles de Vinson, ni que la gent anés vestida gaire de Toni Miró. Més aviat em va semblar que volíem aparentar... Semblava, no sé si una escena com del Kremlin o d'un palau... Que, no sé, com si haguessin agafat les cadires de Versalles, no? En efecte, Donald Trump va sortir amb tots els seus fills, excepte el petit. Donald Trump té quatre fills de tres dones diferents, de tres matrimonis diferents. I un dels primers escàndols és que en aquesta entrevista hi ha asseguda Ivanka Trump, que és la seva filla gran, que té 35 anys, fruit del primer matrimoni, i que resulta que aquesta noia té una línia de joieria fina, que es diu Ivanka Trump, i aleshores tot just va acabar... És la noia que queda a la dreta de tot, de la màniga curta... Del... No, és aquesta. És aquesta. Aquesta, sí. Pues aquesta noia té una línia de joieria fina, també treballa en els negocis immobiliaris del pare. Doncs va ser acabar l'entrevista dels 60 Minutes d'aquest programa sí. i va aparèixer una alerta d'estil dient... Ivanka Trump, això, a l'entrevista sí. de son pare, duia aquest braçalet d'or i diamants dissenyat per ella mateixa, que té un cost, que avui dia se'l pot permetre a tothom, de 10.800 euros, o 10.800 dòlars, perdó. S'hi va aprofitar... O sigui, immediatament, veus sí. el braçalet ja sobre el... Veig, està ensenyant el braç, no? Diu, ha sortit amb aquest braçalet. Bueno, aquí, és clar, és un primer cas molt directe de conflicte d'interessos. Sí, aquesta noia està aprofitant que son pare és el president electe dels Estats Units per fer publicitat d'un braçalet. També et dic una cosa. A vegades, la reina no sé quina o Michelle Obama es posa en un vestit i la Casa Blanca filtra, que és de la dissenyadora no sé quantos, i llavors tots, al cap de 24 hores, diem s'han esgotat tots els models de totes les botigues i no sé què. És a dir... Això passa... aquest exemple del vestit passa contínuament. Contínuament. És a dir, la possibilitat d'aprofitar això per fer publicitat de manera indirecta ja la coneixem. Ara estem davant de la publicitat directa. Però jo crec que... I això té molt a veure amb aquesta paraula que ahir el diccionari Oxford va dir que era la paraula del 2016, la post-veritat. No? Sí. La post-veritat. I aquests dies hi he estat pensant molt, no en aquest terme de la postveritat, però en sentir-ho ahir. És a dir, com és que un tipus que, com Trump, que trenca totes les normes conegudes, és a dir, una persona que li digui a l'oponent, et ficaré a la presó, una persona que quan el papa es fiqui amb ell, gairebé digui, el papa que digui missa, que es fiqui amb una periodista que li pregunta que el burxa i diu, va, deu tenir la regla. Tot això ho ha fet Trump. Algú que ha mostrat... que s'ha ficat amb el New York Times. Home, jo m'ho pensaria dues vegades abans de ficar-me amb un gegant com aquest. No? Ahir els hi va dir tontos, han quedat com a tontos perquè no han fet una bona cobertura. No, tot això ho ha fet Trump. I la gent, malgrat tot, l'ha votat. Què hi ha aquí? Bueno, primer, que l'altra candidata no era gens bona. Però en el seu cas, i aquí empalma amb la postveritat, el concepte que el definien era com en un moment, en el que estem vivint, en què és un adjectiu, això de la postveritat, que explica com en aquests moments... en comunicació política, és més important l'emoció que et desperten els fets que els fets. És a dir, és més important allò que rodeja una cosa que no pas si una cosa és veritat o no. I, per tant, Donald Trump ha fet sentir la gent... Mira, Donald Trump, en el fons,
domina la televisió i fa allò que sabíem que passava a la ficció. Quins són els personatges que tenen més èxit a les sèries de ficció? Els malvats, JR, la gent a la que secretament admirem... Sí, la gent que secretament admirem pel seu menyspreu de les normes, perquè són dolents, i com més dolents són, més ens tenen enganxats a la pantalla. Aquest és Donald Trump. Quina és la diferència? Bueno, que fins ara ens agradaven com a personatges de ficció i ara ja som capaços de votar-los com a candidats en unes eleccions a la presidència dels Estats Units. Són reals. I també, a vegades, no sé fins a quin punt, em fa una mica de por quan es diu, per exemple, això de Hillary, és que era una candidata dolenta. Però, clar, és que Donald Trump... Déu-n'hi-do com a candidat. O sigui, és que... No, però, clar, el problema és que la gent l'ha votat. I si passa que la gent realment vol això, llavors és molt fort, no? És a dir, mira, el millor candidat és el que guanya. Llavors, tu em pots dir, home, però tu ets un culer que sempre dius que, a més de guanyar, és important com l'estil i el joc. Sí, és veritat, jo crec que amb les paraules es pot fer molt de mal i que Trump ja ha fet molt de mal i que ens en pot fer molt més. És una desgràcia que ell sigui president. Ara, en el joc, ha demostrat ser més eficaç que el seu adversari. Fins i tot s'ha enfrontat al seu partit polític. No l'estic alabant, eh? No, queda claríssim que no l'estàs alabant. Estic constatant que ha jugat com ningú, ha olfatejat com ningú l'estat d'ànim de la gent, disposada a dir, escolta, voto aquest tio i que es fotin. Qui? Ells. Qui són ells? Els que remenen les cireres, tu. Però m'és igual, jo contra aquests. I aquest és el que t'ho dona millor. I ara ha de formar govern, s'ha d'envoltar de gent que... Avui no en parlarem d'ell, però ja tindrem oportunitat. El senyor Bannon aquest, que també n'ha dit de l'alçada d'un campanar. Aquest sembla que serà el cap d'estratègia. En canvi, el chief staff, és a dir, la persona que contractarà tot el personal de la Casa Blanca... Que són molts a contractar. Que són molts a contractar. Aquest és el del partit, que aquí hi hauria un cert equilibri. Però sí, podem esperar-nos el pitjor. Escolta, parlem també, Antoni, del nou patrocini del Barça. Era un secret ben guardat. Rakuten. Sí, Rakuten és una empresa de venda online. És un Amazon que funciona sobretot al Japó. És una empresa més japonesa que internacional. També és als Estats Units, però, per exemple, aquest any van tancar Espanya, van tancar Gran Bretanya, van tancar Àustria, a Malàisia i a Singapur. És a dir, és una empresa molt ben radicada al Japó, crec que també cotitza a Wall Street, que... Des d'un punt de vista de l'expansió del negoci a Espanya, semblaria que no té molt sentit que vingui a instal·lar-se. Però passa una cosa. El senyor Mikitani, el president i director general de la companyia, és un culer furibund. És un gran aficionat al futbol i al Barça, i per tant gairebé, no diré que sigui un caprici personal, però hi ha molt de decisió personal a l'hora de posar 220 milions d'euros en 4 anys en el patrocini del Barça. Bé, Mikitani, segons Forbes, és la cinquena fortuna del Japó. Se li estima una fortuna de 6.000 milions d'euros. O sigui que, realment, diguéssim que s'ho pot permetre. I què t'ha semblat el paper clau que ha tingut Gerard Piqué en tota aquesta negociació? Jo no crec que hagi sigut tan clau. És a dir, Piqué va estar en un sopar un dia. Ahir va estar convidat en el sopar. El senyor Mikitani, ahir a les 2 de la matinada, crec que agafava un avió i se n'anava. Però abans va sopar i hi havia Piqué en el sopar. No, aviam... Aquí tenim imatges, un tuit, del sopar. No, la relació entre Mikitani i el Barça ve de lluny. Tu pensa que en l'època de Soriano i de Marc Ingla ja hi havia hagut reunions al restaurant de Carme Ruscalla de Tòquio, per exemple. És a dir, que ja fa temps que ell mostra el seu interès al voltant del Barça. Estic segur que figures com les de Gerard Piqué i Shakira són fonamentals a l'hora d'atraure atenció cap al Barça. I la cuina catalana també veig que també hi ha jugat un paper. I no dubto que Gerard Piqué acaba de posar un gra de sorra més en la carrera que algun dia el pot portar a la presidència del Barça. Per cert. Per descomptat, és molt millor portar Rakuten que portar Qatar, perquè, esclar, a més, Qatar va tenir la mala sort de desallotjar de la samarreta UNICEF, amb la qual cosa vam passar d'un més que un club global a todo por la pasta, diguéssim. Vas assistir, per cert, ara fa uns dies al lliurament dels Premis Nacionals de Comunicació que van donar el Premi Nacional a el millor periodista, Carles Capdevila. Va ser, sí, un acte molt emotiu, en el que el Carles va tornar a parlar molt clar, en el que va fer, jo diria que un advertiment als periodistes, és a dir, als col·legues que l'estaven veient, al cap i a la fi era un premi de comunicació, sobre la necessitat d'acostar-se a la gent.
Els polítics es prenen massa seriosament el que publiquem. El periodisme polític n'és còmplice i culpable, també. Crec que cau massa en el joc de l'intercanvi de favors. Aquests dies he rebut felicitacions pel premi, que agraeixo, de gent que em feia la vida impossible com a director i que conspirava perquè no fóssim independents. La llibertat de premsa la defensem els periodistes no cedint a pressions i l'haurien de defensar els poders tenint la dignitat de no emprenyar tant. Els més descarats són els poders econòmics, valgui la redundància. Aquests, si et descuides, volen posar el titular i la foto. Van molt sobrats. També volen posar governs i tot sempre des de despatxos foscos. Jo crec que el gran valor d'això és dir-ho en un acte d'aquestes característiques, dir-ho en presència del president de la Generalitat i en presència també d'altres col·legues. En tot, les pressions fa molt temps que acompanyen determinades activitats, com per exemple la del món periodístic. Des d'aquest punt de vista no seria una novetat. No? La cosa és que en el temps, tenint en compte que els mitjans de comunicació han baixat molt en ingressos publicitaris, les pressions cada vegada són més difícils de suportar si una pressió pot ajudar-te a pagar la nòmina de 100 periodistes a final de mes. No? Per això hi ha models de negoci periodístics cada vegada més inspirats en la idea de hem de viure del subscriptor. Si aconseguim que la gent pagui pels nostres continguts, serem autènticament independents, perquè si qui paga mana, manarà el subscriptor. I per tant, segur que farem un periodisme que interessarà la gent. No el poder polític que em dona una subvenció, no el poder econòmic que em posa un anunci. I jo crec que molts ens vam sentir identificats quan en Carles va dir que molta de la gent que et ve a tocar l'espatlla quan guanyes un premi o quan resulta que ets algú, són els que més et compliquen la vida, a vegades per autèntics... Bueno, què t'haig d'explicar? No, és que va parlar tan clar que... T'estic explicant coses que saps perfectament, sí, perquè però... segur que les has viscut, de com moltes vegades, per un simple comentari, ja consideren que allò pot ser un contuberni en el que tu participes per fer caure no sé què, perquè una vegada no sé què vas dir. Hi ha una part, la part que queda enfonsada de l'iceberg, no?, de la vida política professional. I professional, no?, que pot arribar a ser molt desagradable. Ho sabem, part de la nostra feina és posar-nos unes esquenes molt grans i suportar-ho, però a mi em sembla molt bé que de tant en tant d'aquestes coses se'n parli en veu alta i puguem dir que, per més habituals que siguin les pressions, són pràctiques absolutament indesitjables. Gràcies, Antoni. Felicitats, Carles Capdevila. Ens veiem dijous que ve. Gràcies, Helena. I nosaltres seguirem endavant amb el programa d'aquí una estona, com us deia. Parlarem de les monges. Quantes espectadores hi ha que havien anat a les monges? Doncs mira, en tindrem aquí a la Judita Càlix i la Rosa Gordillo, perquè parlarem d'aquest llibre. Quan anàvem a les monges, amb també el Carles Cortina, la Marijó Jordan, que estaran a la nostra sobretaula del cor. I ja les veig que estan aquí a l'accés a control. Estan jugant a la xarranca, estan dibuixant la xarranca en Carles Cortina i la Marijó, Anna. Doncs sí, tu ho has dit, estan acabant de dissenyar aquesta xarranca personalitzada que ens estem creant aquí a divendres, mentre allò passem l'estona per començar la nostra tertúlia a cor obert, perquè aquest era un clàssic joc de quan anàvem a les monges o de quan anàvem a l'escola. Vosaltres a què jugàveu? Us en recordeu? Aquí tinc a la Marijó i el Carles. La Marijó, per exemple, m'ha explicat que ella va anar a col·legi públic, a escola, però que sí que hi jugava, i el Carles Cortina va anar a escola de monges i de capellans, escoles privades, i també hi jugava. Vull dir que, com era el Carles Cortina quan era petit? I ja tenia aquest interès pel món del protocol? Després li preguntarem. Però vosaltres, sobretot, a què jugàveu? Després recordarem el material amb el que jugava, els uniformes, les xuletes com aquestes que tinc, que ens apuntaven per saber-nos la lliçó de normes, de disciplina, de tots aquests temes a la nostra taula a cor obert. Però avui tenim més coses, i és que ens visita, senyores i senyors, l'actor Marcos Franz. És el Gerard, el personatge del Gerard, a la sèrie Merlí. Ell ha decidit començar a dedicar-se també al món de la música i avui ens presenta el seu primer disc, que es diu Start. Però tenim més coses encara, perquè avui, a exteriors, el Màrius Serra té les seves paraules en ruta i m'he apuntat una paraula, la meva xuleta, que és estornicar. Què vol dir estornicar? Després ho resoldrem. Però ara, Helena, em sembla que estàs molt ben acompanyada d'una persona que en sap molt de televisió i també de teatre, oi?
De tot, sap molt de tot. Mira, ara s'acaba de treure de la seva boqueta un carmelet d'eucalipto. Sí. He intuït que era d'eucalipto. Àngel Llàcer, bona tarda. Bona tarda. I no m'estranya que hagi de prendre... Marta, què tal? Molt bé. No m'estranya, deia, que hagi de prendre un carmelet d'eucalipto. Per què? Déu-n'hi-do la remullada que et pegues al Teatre Lliure. T'has de cuidar. Sí, em cuido molt. T'has de cuidar perquè és que per resistir físicament aquesta posada en escena... Estem parlant de l'obra que s'està interpretant aquests dies al Teatre Lliure de Gràcia, com dèiem, Relato de un náufrago, un dels clàssics de Gabriel García Márquez, i estem veient unes escenes. Però jo deia que, déu-n'hi-do, l'esforç... És molt, molt gran, eh? Sí, sí, és molt fort, eh? És de les coses fortes que deus haver fet, no? A veure... N'has fet moltes, però... Sí, era un repte perquè és la primera vegada que es fa aquest llibre que tots vam llegir a l'escola, que és Relato de un náufrago, no? Que és aquell senyor que està 10 dies amb un bot, no? Sí, aleshores està 10 dies sense menjar, sense beure, sense res. I que, clar, dramaturgicament... És complicat de dur-ho a l'escenari, perquè si tu vas llegint, no, són d'aquells 10 dies que passa, i, bueno, no, que lluita contra els taurons, es menja una gavina o intenta menjar-se-la... És a dir, i explica tota la vida durant aquests 10 dies, que per mi és molt bonic, perquè jo ara aquests dies que estic fent la funció, que és la primera vegada que es fa al món, una versió teatral d'això, perquè el García Márquez normalment no cedeix mai els drets, i van venir al fil de la Balcells, que la Balcells és l'editora del... I que és una mica també un homenatge a Carme Balcells, no? I que parla molt, aquesta obra, parla de moltes coses, després us explicaré el que parla de mi, però explica una mica les històries de qui són, no? De qui les escriu o de qui les viu, perquè el García Márquez li va cedir els drets d'autor al senyor, al Luis Alejandro Velasco, que és el senyor que va estar allà 10 dies. Perquè això surt de totes unes entrevistes i d'unes publicacions que sortien a un diari colombià l'any 55. I aleshores, durant tot el temps que es va editar aquest llibre, li va cedir els drets. Però el Luis Alejandro Velasco va demanar-li més. I aleshores, en aquell moment, un moment, i la Balcells, aleshores van entrar en conflicte i van anar a judici per veure de qui eren els drets. I la cosa que va durar molts anys, no, el litigi aquest, era de qui eren els drets, no? Els drets de qui són? Per què es va fer famosa aquesta història? Per la història en si que havia viscut aquest senyor o perquè la va escriure García Márquez, no? És una suma de les dues, no? Exacte, és una suma de les dues coses. I aleshores aquí hem fet una història que és l'Emilio Gutiérrez Cava, que fa de García Márquez, que jo començo explicant la història perquè ell no em vol, perquè diu, bueno, vostè ja es fa molt famós, s'ha fet famós aquí venent la seva vida perquè l'ha fet un heroi nacional. I aleshores jo vaig allà i li començo a explicar i aquesta història que és meva acaba sent seva, perquè... Bueno, no ho vull explicar, però l'escenografia és molt bonica i es va transformant en el mar, no? I aleshores jo em passo una hora dins del mar. És màgic. I ara això que estàs explicant deu sorprendre molt els espectadors que ens estan veient perquè han vist, doncs, com una mena de despatx, una oficina. Sí, clar. Llavors deuen pensar, i com pot ser això? Com pot ser això, no? Jo estic una hora... Moll. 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 Escolta... Ja t'has constipat, t'has posat malalt... Sí, sí, ja vas dir, ja he tingut otitis, ja he passat per tot arreu. T'has aprimat després de posar-te malalt o abans per poder fer l'obra? No, em vaig haver d'aprimar 12 quilos. Però per què et vas haver d'aprimar? Per simular que estaves en una situació... Bueno, perquè haig d'estar en forma. Aleshores vaig agafar un entrenador, vaig estar amb l'entrenador 5 cops per setmana durant aquests dos últims mesos seguríssim i fent un règim molt, molt estricte, perquè haig de tenir molta forma, perquè estic 10 dies lluitant per sobreviure. Aleshores, això demana una força molt... I la tens. I la tinc. Es nota molt que la tens. Sí. Clar, tothom... Sí, no, no, per això... Atureu a dir la gent, no? Sí, el que em diu molt la gent és que sorprenen que jo pugui fer una cosa així, no? O sigui... Que està més dramàtica. Sí, no? Perquè és una obra molt dramàtica, no? I jo estic en moments bastant desesperants, no? I, clar, per mi, com a actor, era un repte. Repte professional, clar que sí. Era com tornar abans que jo... L'Àngel d'abans de sortir per la tele, no? O sigui, l'Àngel d'abans de la tele ja tots sabem com és, no? És aquesta persona esbojarrada... Aleshores, de cop i volta venen la gent del Teatre Lliure de Gràcia, em veuen i diuen, coi, però si és un actor seriós... T'agradaria anar cap aquí? Però jo ja ho soc, és que sempre ho he estat, no? L'única cosa que he anat combinant les dues coses. Però t'agradaria més fer més papers com aquest? Ja hi vaig. Ja hi vas cap aquí. Clar, ja hi vaig cap aquí. Fins a quin punt el fet que tantíssima gent també et conegui per la teva faceta televisiva fa que tu et vegis obligat quasi a demostrar més com a actor que ets? No. I que la teva trajectòria ja has tingut moltes oportunitats de demostrar-ho sobradament, no? Però quan pesa la tele?
A veure, és que jo moltes vegades no que em diuen que el noi de la tele, i dic, home, de la tele no sé, jo em passo el dia als teatres, o sigui, ara estic totes les nits al Teatre Lliure de Gràcia, estic assajant al Teatre Nacional de Catalunya perquè estreno el 24 amb el Soroll per no res, estic amb el Petit Príncep que torno per tercer any consecutiu, és a dir, jo sóc un home de teatre, que un dia a la setmana va a fer un programa de televisió que té molt d'èxit a Espanya. Però vull dir, la meva vida està dedicada al teatre, no? Que la repercussió... Explica'ns com va anar quan et van trucar i et van parlar d'aquesta obra i de la posada en escena, que és màgica, i com es desenvolupa tota la història, com es porta a un escenari, perquè la complexitat és molt gran. Sí, clar, hi ha una cosa que és molt difícil, però que és molt agraïda, que és posar un text literari a l'escenari, és a dir... Clar, García Márquez utilitza un llenguatge i adjectiva d'una manera que tu no saps mai, i els adverbis, que és una cosa que... Clar, perquè a més el text és escrit en primera persona, sí, és a dir, clar, és el que diu Amàufrag. Per exemple, jo sempre poso un exemple que és en medio del resplandor del maretazo alcancé a ver un relámpago metálico. Això vol dir que hi havia un tauró fotut a dins de la barca, saps? Llavors, en lloc de dir, coi, un tauró, haig de dir, en medio del resplandor del maretazo alcancé a ver un relámpago metálico. I amb naturalitat, creiem que és un tauró. Exacte, que us creieu que és un tauró, no? Aleshores, aquest treball és molt difícil, perquè aprendre's el text, a l'Emilio i a mi ens ha costat molt, molt. És que alerta, és que... Però un cop ja el tens, veus, entens que no hi ha cap altra manera possible de dir-lo, no? I aleshores agafa una grandesa, i és tan bonic, no? I és un espectacle molt poètic, molt, no? O sigui, i m'agrada, aquesta cosa que des de la televisió, no?, que la gent se sorprèn. O sigui, hi ha molts prejudicis sobre mi, això, i visc amb això, noies, i no hi puc fer més, no? És a dir, bueno, aquest de la tele, no? Però si algú és capaç de trencar aquest prejudici i dir, doncs vaig a veure, no?, a veure... O sigui, realment es queda molt sorprès, perquè l'obra és molt bonica i per això la vaig escollir, saps? És a dir, a mi m'ho van proposar i jo, evidentment, podia escollir si fer-la o no. Clar, i tu vas dir sí. Jo vaig dir sí, perquè vaig pensar... Primer perquè hi ha l'Emilio Gutiérrez Cava... Havíeu treballat junts? No, mai, no ens coneixíem, no ens coneixíem. I aleshores, és a dir, això, perquè el Marc Montserrat, que és el director, havia fet l'Onada, que era un espectacle que va triomfar al Teatre Lliure, el van repetir dues temporades, després es va anar a Madrid, i va fer un espectacle meravellós, i vaig pensar, confiança plena en Marc Montserrat Drucker, i després pel text, que era de García Márquez, no? I era una manera, no sé, era com una aposta personal i professional, no? Aleshores, que és veritat que jo vull anar cap aquí, cap a sector, ja tinc propostes per l'any que ve que no us puc explicar, però vull dir que també són dramàtiques, és a dir, que jo crec que a poc aniré convertint-me en un senyor... Compaginant una cosa... Sempre ho he compaginat. En un senyor. Sí, però jo, la meva cosa, o sigui, si et diuen, Àngel, tu com et veus de gran, no? O sigui, professionalment parlant, no? A mi m'agradaria tenir una companyia de teatre. Que bé. O sigui, ser un senyor que té una companyia de teatre, fa els seus espectacles, no? Segur que la tindràs. I aquest segell, no? Aquest segell que a poc em vaig fent, vull dir, perquè El Petit Príncep és el tercer any consecutiu que tornem. Amb un èxit. I han venut més de 8.000 entrades, més que els anys anteriors, i és allò que dius, com pot ser que el tercer any encara la gent vulgui venir a El Petit Príncep? Però realment, no? I a més és un plaer fer-lo. El Boca Orella, clar. El Molt Soroll per no res, estrenem el 24, la primera setmana ja està exhaurit, no? Vull dir, que queden els dies de Nadal, allò per... Vull dir, ho vam haver de 30.000 espectadors. És a dir, hi ha una cosa d'amor, crec jo, amb jo i el teatre, i la manera d'explicar, no? I a la gent li agrada i ho accepta, no? I tots, jo crec que tots som de moltes maneres. És a dir, aquí... Per sort, no? Perquè si no, la vida estaria molt encasillada. Però vull dir que els altres, jo què sé, a Anglaterra o als Estats Units, o sigui, tu tens un paio com jo, que potser et fa un late a la televisió, o et fa el tonto com jo faig a la televisió, que tampoc és tan fàcil, ja us ho diré, i després està el National fent un paper. De fet, ara fixa't bé que un, diguem que un líder també de masses i televisiu ja és president dels Estats Units. Sí, exacte. Avui en dia, com més polivalent siguis, més pots sobreviure. Sí, jo crec que com més coses... Jo sempre penso... Ara parlava amb no sé qui, diu, bueno, perquè tu ja tens un nom. I dic, bueno, jo no tinc un nom, a mi m'avala la meva feina. I jo sempre intento fer la feina ben feta. És a dir, si tu vens a veure el Nàufrago, jo no vull que te'n vagis dient, o sigui, jo vull que et diguis si m'ha agradat o no m'ha agradat, però que no puguis dir mai està mal fet. I el Marc Montserrat Drucker, que és com jo en aquest aspecte, és com superquadrat, i això així, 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 i sempre igual, sempre està a sobre de la funció, i sempre està perquè la funció estigui viva, igual que jo, quan faig totes les coses que faig. I el que ens avala és la nostra feina, al cap i a la fi, res més. Es nota aquesta exigència, autoexigència, en la teva interpretació, es nota molt. És que és molt difícil, perquè
I jo ara, aquests últims dies, estic descobrint una cosa, que ara us ho explico així, que faig tot el procés aquest del nàufrag al bot com si fos quan et diagnostiquen una malaltia. Aleshores, no, perquè ho vaig pensant, mentre que estic actuant, perquè jo caic del vaixell, és com quan et diuen, tens una malaltia, pum, caus del vaixell. T'agafes a un bot i aleshores et passen coses. No? I aleshores hi ha un moment doncs, que de cop i volta tinc al·lucinacions i veig un amic meu, de cop i volta em deixo anar i dic, em moro. Hi ha moments que veig els peixos i lluito. Hi ha moments que lluito contra la mort perquè un tauró em vol arrencar una cosa. Hi ha moments que de cop i volta el dia és meravellós i tot canvia. No? I jo m'imaginava no? com quan ja et porten a pal·liatius, quan ve una mica a visitar-te, quan et porten aquell pernil salat que et salva la vida, quan, fins que arribo a terra. I quan arribo a terra, penso i m'estiro allà a terra i penso, no sento res, no sento ni alegria per haver resistit aquests 10 dies, ni pena, ni res. Simplement estic aquí. I el meu heroisme, dic, és simplement haver sobreviscut a 10 dies de gana i de set. No? I res més, perquè em fan un heroi després. I dic, però jo per què sóc un heroi? A part de l'entrenador, vas visitar un metge per sotmetre't a tot el que et sotmets damunt del teatre, a nivell de mullader, perquè l'aigua està calenta? Sí. L'aigua està calenta? Sí, l'aigua està calenta. Clar, és que... Sí, l'aigua està a 38 graus. Sí. No? És un gust quan estic dins l'aigua. Ah, és un gust. Sí, clar, el problema és que... Tu jo estava tremolant, però veig que... No. Tenia clar, tenia... Sí, però no et pensis que estic... M'imaginava, com si estava una mica tèbia, però clar. Quan estic així sí que estic molt bé, però la cosa és que... Clar, quan jo surto, actuo... Clar, llavors allà sí que... Per tant, us recomanem que aneu a veure Relato de un náufrago que estuvo 10 días a la deriva en una balsa sin comer ni beber, que fue proclamado héroe de la patria, besado por las reinas de la belleza y hecho rico por la publicidad, y luego aborrecido por el gobierno y olvidado para siempre. Gràcies, Àngel, que continuïs amb molts i tants èxits. I et tornarem a veure ara amb el Petit Príncep i amb molt soroll per no res. Que vagi molt bé. A veure si ens tornem a veure. Bé, i ara falten 6 minuts per 6:45 de la tarda i el que farem nosaltres és obrir portes i marxar a Sant Gregori. Bona tarda, Espartac, endavant. Màrius Serra, benvingut a Sant Gregori. Bona tarda, gregorianes i gregorians ens envolten avui. Això està molt bé, el gentilici, sí. Sí, i Vall de Llémena, també és bonic. És molt bonic. És un nom que té molta sonoritat i t'he de dir que al final t'he preparat alguna sorpresa i tot amb aquesta Vall de Llémena. M'ho esperava, perquè és preciós el nom. Senyora, tenia por que me li tiressis al damunt, és veritat. No ho faré. Jo sempre... Com? Gens de por, que no t'hi deixis. No té por. No. Val, però pensi una cosa, jo m'hauré de moure per aquí. Si vostè veu que me li tiro més del compte, avisi'm. Va, molt bé. Paraules. Mira, avui les posarem damunt de la nostra furgoneta, si us sembla bé. Aquí dalt. Aquí dalt, què? Va, a la vaca, a la vaca. Doncs mira, la primera paraula és una expressió i és aquesta. Per un regular, que jo quan ho he llegit he pensat, deu ser per un soldat, això, o un guàrdia civil. És una expressió que diuen aquí, per un regular. Què vol dir, quan? Què voleu dir? Normalment, habitualment... Per un regular. Per un regular. Diu, per un regular esmorzo un croissant. Per un regular no puc esmorzar un croissant. Bé, cadascú el que pot. Ben replicat, Màrius. M'ha agradat molt. Bona. Pamba! Estàs bé, Màrius? Sí, bé, m'ha agradat. Ara hi tornarem a veure. Sí. A veure, tornem-hi. Una altra expressió, aquesta molt, que no havíem trobat enlloc, és fer una cosa aquesta. Fer una cosa a cos batut. Què vol dir fer una cosa a cos batut? Anar tot el que el cos pot donar de si, molt de pressa i amb molt d'èmfasi. Carai, o sigui, per exemple, cantar a cos batut, podríem fer-ho? Més que tot seria córrer, fer la feina... Més físic, Fer més de lo que podem. Una cosa així. Està bé. Cos batut, no ho havíem vist mai. Si m'imagino, perquè batre és abatre, que vol dir com tirant endavant, empenyent, no? Sí, diguem, una mica. Sí. A l'hora d'esmorzar, què prenem? Si no prenem croissant, és interessant amb això. La torradeta. Torradeta. A cos batut. A cos batut, sí. Això sí. Jo pel batut, Jo anava pel batut, bàsicament. Molt bé. Tenim... Mirem la vaca. Mirem la vaca perquè tenim una nova paraula. Aquesta. Una estuba. Què vol dir fer estuba? Ho sabeu, què és? Estuc que fa molta calor. Ah, no seria el cas d'avui. Com ara així, un dia quiet, un dia molt quiet, llavors és un aixafagó, i això és l'estuba.
Xafagor, eh? Em fa molta. Més aquí a Girona, voltades dels rius, que estem... Normalment es nota molt, sí. Però tu com ho diries? Xafagor? Xafugó. O xafugó. Doncs aquí, xafagó. Clar. Això és el que ens diferencia. Hi ha una senyora que em diu, no, es diu com dius tu. Jo a la meva zona ho dic així. Però vosaltres ha quedat clar que és d'aquesta manera. I quan hi ha molta... Deixa'm incidir per aquí, que quan hi ha molta xafagó o estuba, hi ha molta humitat, però que aquí no tenen goteres. Què teniu aquí? Això m'ha sorprès, eh? Què teniu aquí? De goteres. De goters. De goters. De goters. De goters. No hi ha goteres, sinó de goters. De goters, eh? Això prenem nota. Aquesta és ben clara. Està bé. Aquesta és ben clara. Molt bé, doncs anem a la següent, que implica una acció que us demanaré a tots que executeu amb aquella alegria. A veure si sabeu fer el que diu aquest verb. Aquest. Senyora, prepari. Estornicar. Estornuqui. Estornicar vol dir estornudar. Simplement. Ara no ho vol fer. Ara no ho vol fer. Teatralitzem, que m'han dit que hi ha bona gent allò que a l'hora de representar ho feu, eh? A la de 3. Una, dues i 3. Va. Això és estornicar. Perdoni, entenc que ja ho ha fet. Així ho fa a casa, això? Sí, a vegades sí. Però és que a vostè no li ha de sortir res, eh? Ho fa com molt tancat cap a sota. És que no ha de sortir, perquè... A veure, el concepte molt tancat cap a sota... Molt tancat cap a sota és un concepte molt elaborat, eh? Molt elaborat. M'està agradant. Molt currat. En tot cas, fan estornics, no esternuden. Fan estornics, no vol dir tossir, eh? Vol dir estornicar. Estornicar. Però, de tota manera, aquest senyor m'ha dit una que jo no coneixia, que diu que si vas a la farmàcia i perquè esterniques o pel que sigui vols comprar esparadrap, no, ells en diuen d'una altra manera, tu. Aquí la farmacèutica m'ho va comentar i diu que ve molta gent i no demana l'esparadrap, demana l'esteladrap. Esteladrap? Sí? Tots? Sí, la majoria, eh? Esteladrap. Esteladrap, però per què? Perquè és de tela. És de tela, exacte. És per això. Qui no va mai a la farmàcia és aquest senyor. Veus que porta com aquesta revista a la mà? És l'Albert Cabrera, és així. Mira, ell va néixer a Tortosa. Perdó, va néixer a Barcelona. Va anar a viure a Tortosa i ha acabat a la Vall de Llèbana, a Sant Gregori. És músic i toca molts instruments. I saps què m'ha dit aquesta tarda? Tocava. Ara no toca cap, eh? 85 anys ja. I no es pot tocar res amb 85 anys? Malament rai. Si t'hagués de tocar... Que eren de bufera, eren de vent, eh? Sí, tocava saxo, tocava clarinet, la tenora sardana... I la bufera ja més fluixa, eh? Ja això... L'únic músic de la Vall de Llèbana professional. Podem dir-ho així? Als 15 anys ja tenia el carnet de saxo i clarinet de músic professional. Imagina't. Als 15 anys. Doncs aquest homenatge que et fem aquesta tarda amb aquest aplaudiment. Moltes gràcies també per formar part d'aquestes paraules en ruta. Molt bé. Posem-ne una altra aquí al damunt de la vaca. Aquesta. A veure. Una baba. I tu, amb dues Bs, eh? Amb dues Bs altres. No està mal escrit, doncs, eh? Ho emboliquem. Què és la baba? La iaia. Són les iaies, aquí. I encara es diu això? L'àvia. L'àvia, eh? Els vostres nets, si en teniu algú, us diuen baba? Perdó. Els meus nets me diuen la baba. La baba, eh? Que bo. Goita. Sí. Però això no ho havia sentit mai, jo. No, però és habitual en les comarques, diguem, de Girona i tot plegat. La Pepita directament, eh? Directament. Clar. Però està bé, però li sona això de la baba, eh? Oh, i tant. Només faltaria. I tant. Però una paraula que no m'ha agradat mai. Això pot passar. Però hi ha gent que li sona a la baba, a la baba que cau. No diguis baba, diguem Pepita. Però la baba és en B baixa, la segona, eh? Aquesta no, aquesta és com un bebé, com una baba. Està bé. Molt bé. Més paraules, mirem altre cop a la vaca. Aquesta és una mica menys agradable. Aquesta. Un rentell o rendell. Què és això? Que ens ho hem trobat. Bueno, un rendell, però sembla que la paraula sigui maldita. Sembla que s'hauria de dir rondell, perquè ronda per la nit. Però en diem rondell. Això és creativa, eh? Està fent de Màrius Serra, la Pepita. Però en diem rondell. No sé per què. Sí. Però ho dieu, ho utilitzeu, eh? T'ha agradat l'explicació de la senyora? Molt. M'ha agradat aquesta variant que diu que hauria de ser rondell perquè ronda, diguem, eh? A la nit, eh? A la nit. I em pipa molt. Com a tot arreu, eh? I pica. No més que altres llocs, però... Sí. En altres indrets d'aquí, també de les comarques, a Girona, a l'Empordà, hem trobat rentell, eh? Però aquí en diuen més rendell. I potser a partir d'ara, arran d'aquest suggeriment, en direm rondell, també. Que sona xampany, eh? T'he de dir, però vaja. A mi t'ho compraria, això. Això compraria el canvi. Jo ho compraria, encara. Molt bé, doncs amb aquest rondell anem a nodrir-nos. Amb aquesta paraula. Paltruc. Pel truc, aquesta senyora faci amb el cap. És que
potser aquella gent d'allà també l'havien definir. Però és que no, però a l'hora d'esmorzar, a l'hora d'esmorzar, me'l recomanes? De pel truc, te'l recomano, a l'hora d'esmorzar, i sobretot en aquesta vall del Llémena, que tenim una gastronomia excel·lent. El pel truc és la botifarra negra gruixuda, aquella que és molt suda, que fa... Sí. Que fa... El bull, diuen aquí darrere? Sí, però això ja és molt fi. Val. No, no, aquí tenim pel truc. Sí? Per què em deies cap allà m'ho contestaria millor? Hi ha algú que es dediqui al món de la carnisseria? Ah, no, especialment, és que sempre estàs en aquest sector d'aquí i era per repartir. Però, perdona, m'estàs dient, m'estàs dient que et molesta que vingui al teu costat? Per mi és un plaer absolut. Doncs per mi més, deixa-m'ho fer, dona. Voltaria més. Va bé. Jo tinc un dubte encara, eh? Per això, ha dit negre, el truc no pot ser blanc? Sí, també, sí. També. També és blanc, també. Botifarra blanca o botifarra negra, sempre sí. Dieu pel truc, eh? Sí? Botifarra blanca, que s'hi posa llengua, i després carn magra, sí. I allò, es fa la botifarra blanca, i molt, eh? Ho fa molt, és que ho noto, per això tinc el micro aquí, no pregunto res, perquè dic, ja m'ho explicarà ella. No, sí, no. Però sempre... queda bastant bona, i en queda bastant encara em diràs alguna recepta i tot. Sí, i tant. Mare Déu, fes-ho així o de l'altra manera. Em queda vigilar a l'hora de cuinar-ho. Sí, amb sal i pebre, i bullir-ho, i després se tritura amb una màquina, on hi ha que ho treballin, trituren manual, però normalment se fa amb una màquina. Amb una màquina. Llavors es posa la sal, el pebre, es ben remena, i es posa a bullir. Se lliga i es posa a bullir, i quan fa un rato que bull, llavors se punxen una mica, perquè si tenen gota de grassa a dintre, surt aquella grassa. Ah, molt bé. Sí. Ara m'està caient la bava, però no de l'àvia, eh? La meva. Però molt important el que diu aquesta senyora del perquè de la punxada, eh? Perquè, perquè perdi, això perquè que no ens agrada. Perquè perd una miqueta la grassa, com menys marxa. Molt bé. M'ha convençut. La de coses que s'aprenen, fer paraules en roda. Bé, si n'aprenem. Goita, què farem? Ara fem aquesta. Fem xeres. A qui li fem xeres i què són les xeres? Normalment amb un gosset o amb un gatet, l'acariciem... Ah, si m'ho fes a mi seria una carícia. Bueno, sí. A l'Espartac li podríem fer xeres? A les persones no... Bueno, sembla que els trataríem de gosset, si li diguéssim, féssim xeres amb una persona. Val, faci, si papita, dius, vine, que et faré xeres, em diràs, bueno, no sóc cap gos, eh? Ah, sí? Jo em penso que sí. A mi m'hagués colat perquè no la coneixia la paraula. A ell li agrada, eh? Vull dir que no es queixaria, eh? No, Màrius. Home, vol dir manyagaries, no? Sí, home, clar. Però ells que ho coneixen, diu, això ho fem a l'animal. Tocar-li el caparró, allò que fem la cueta, així. I a la mainada, no? No en dieu xeres, vull dir. No, serien gossets, llavors. Ah, està bé, eh? És l'animal, eh? És l'animal. Queda claríssim i, a més, quan es fa amb un nen o una persona diu això no toca, això no per tant, t'ho marquen molt, eh? Està bé, està bé. Molt bé. Doncs després de les xeres, sí? Anem a halar una mica. Anirà bé. Aquesta. Greixons. Anem al sector gastronomia, que seria aquesta zona. Anem als greixons, senyora, que també m'ho dirà molt. Ah, sí, els greixons, també n'he fet bastant. A mi m'agrada molt, eh? Són molt bons, eh? Són llardons, no? Són llardons. Però aquí, greixons. Nosaltres en diguem greixons, però és el, pròpiament és el llardó. Que aquest no cal punxar-lo perquè no perdi res, perquè ja ho té tot a dins. Se talla petit, amb uns quadrets, i se posa a coure, i quan està un xic ros, llavors se treu i s'escorre perquè marxi la grassa. Que bons que són. Estem aprenent de tot, dolents que són després, eh? Sí, senyor. Oh. Sí, senyor. De tota manera, el dijous de Setmana Santa, el dijous previ, diguem, com en dieu? Gras o llarder? Dijous gras. Dijous llarder, també, sí. Llarder? Sí, sí, també. Aquí hi ha... Les dues coses. Tots dos, tots dos. Però greixons, eh? Molt bé. Encara... Perdona, Màrius. Què? La Pepita. Espera. No sé què volies. Què me preguntes? Ah, a mi m'ha semblat que vostè em volia dir alguna cosa. Bueno, que no cal que marxis d'aquest sector, ja ens agrada qui siguis. Ah! Però s'ho mira jo a casa meva, de què he estat al teu costat? Doncs també ho puc fer jo a casa meva, eh? Molt bé, moltes gràcies. Ho farem tots dos. Carai, caminem, sí, Màrius, hi ha aquí unes coses rares. S'estan movent moltes coses. Aquí estàs molt bé, Són efectes de la lluna. Són efectes de la lluna. Ja fa uns dies, eh? Sí, sí, la lluna, la lluna. Vinga. Vinga, ara tenim uns arbres. Mm. Aquests. Aulines. Com? Aulines. Aulines? Alzines. Ah, són les alzines. Mira, les alzines. Però per què us compliqueu tant la vida si són alzines, aulines? Mira, clar, perquè pel sud de Catalunya això es podria confondre amb... Amb olives. Olives, en d'altres indrets, les olives. Perdona, el senyor de Tortosa. Ha dit el sud, ja s'ha mogut. Tortosa en diuen carrasques.
Les carrasques, les algines... Se'n diuen carrasques, per allà Tortosa. Veu? Carrasques, carrasques, deuen dir. Ho sé perquè tinc tota la família allà. Clar, clar. És que aquest senyor podria fer les paraules de Barcelona, de la vall de Llèbana, de Sant Gregori, on som aquesta setmana. I de Barcelona, i també de Tortosa, clar, clar, tot, tot, tot. Fantàstic. Molt bé. Ens en queden dues, una de les quals és un hipocorístic, que ara us he dit... Sí. Toma, eh? Tothom fa així. Però és un hipocorístic, i un hipocorístic seria la reducció d'un nom propi, per exemple... Un Josep, li diem Pep, això és un hipocorístic. Doncs a veure si endevinem de quin nom és reducció aquesta paraula. A veure. La Tuies. Tuies o Tuietes. Com? La Truis. Gertrudis. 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 Es coneix que per aquí n'hi devia haver o devia ser un nom comú, no? Sí, n'hi ha alguna. No n'hi ha gaires, però n'hi ha alguna. Ara ja no en queda. I n'hi ha una noia que es diu Tuies, perquè la seva àvia es deia Gertrudis. Ah, molt bé. Però dir-ne Tuies o Tuietes, per molta gent diria quin nom és aquest. Ve de Gertrudis i aquí era freqüent, no? Molt bé. Sí, tots d'acord, eh? Sí, sí, a Cala Tuies. Carrer de baix hi ha Cala Tuies. De tota la vida. De tota la vida, si més no, des que la iaia va morir. Exactament. Molt bé. I l'última I és la que tenia preparada com a dolç record de la vall de Llèmena. Sí. Aquesta. Els Valllamins. Aquí hem de fer entrar un pastisser. Sí, home. Pastisseria Moguera. El tenim aquí darrere. Endavant, Toni, quan vulguis. Pots entrar, perquè ve carregat i, a més, amb la bata per fer feina. Benvingut. Col·loca't aquí, sisplau. Què ens ha apuntat aquí dalt en Màrius? Què és això, exactament? Valllamins. Tu obre, Màrius. Ensenyo als espectadors. Ah, però són variats, eh? Sí. Vés-li portar en canals. És a dir, fes una miqueta de moviment perquè ho vegin, perquè, si no, no hi haurà manera. Perfecte. Val. Digues, digues, escolta, això com ho vau fer néixer? Això com ho vaig fer néixer? Vaig estar-hi pensant bastant de temps per poder... Quan tens una idea d'aquestes, intentes que tot el poble es reflecteixi. I en aquest cas, com que estàvem a la vall, vaig intentar reflectir el que és la vall del Llémena. Hi ha Roca Corba, hi ha les serres... Oh, què vol dir Roca Corba? Que n'hi ha un que té forma de roc? Bueno, de muntanya. Ah, de muntanya. Tindríem aquest així. Sí, sí. Després tindríem la vall del Llémena, que és el riu. Ah, coita, hi ha un segon pis, calla. Que serien aquestes. No estan veient res, Màrius. Des de casa tu ho estàs veient tot i estàs a punt de menjar-t'ho, ho sé. I tastar-ho tot, eh? Però estic per contestar-ho, sí, sí, ara, ara. Que seria el riu, diguéssim. Aturo. Ah, mira, el riu, clar, la xocolata. Això serien les serres, que són les muntanyes d'aquí al costat. Aquest me l'he de menjar jo, serres. També tinc un dedicat a Sant Roc, que és l'Església. I després tinc... Ai, ai, ai. Prendrem mal. Ja nervis. N'hi ha un altre que és de la zona volcànica, que és un de xocolata amb trossos de... D'ametlla? De framboesa. Framboesa lifelitzada. De gerd. Gerds. I després n'hi ha un altre que és amb llavors. Que és que aquí, a aquesta zona, en el riu Llémena, hi havia 28 molins de farina. Sí, ens ho van dir, van desaparèixer tots, no s'han conservat, No s'han conservat, però com a la guria n'he tret un d'aquests. Per fer-hi memòria, no? A través de les galetes. Tu compres la gent de la zona? Sí. Va, és nou, eh? Portem 3 mesos. Sí, però de moment va sortir. Va sortir, va sortir. Tu creus el que s'ha de demanar, oi que sí? Hem de mirar, no? Jo crec que sí. Mirar a fer calés i mirar que la gent, quan marxi d'aquí, tingui una galeta per portar als llocs i dir, mira, això és la nostra. Doncs ara ja ho sabem. I també ho saben tots els espectadors. Toni, moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, pots anar cap allà. Guarda-li en Màrius, que te la demanarà després. Segur, segur. Escolta, no volies marxar d'aquí sense parlar de Miquel Martí i Pol, Màrius. Sí, certament, Miquel Martí i Pol no va néixer a la vall de Llémena, no hi va residir, però, en canvi, hi va tenir una vinculació força important, fins al punt que l'any 92 va arribar a un conveni amb el municipi i va decidir fer donació del seu fons documental. Per això, aquí hi ha la biblioteca que porta el seu nom, hi ha tota la seva documentació i té un vincle important, sí que havia visitat. No? Tenim un poema que va fer en una de les seves visites i que està inscrit a la plaça Miquel Martí Pol, que, si et sembla bé, no el llegirem sencer perquè seria molt llarg, però té una entrada que és molt adient per al visitant, que diu: "Vianant que t'atures a llegir i em fas do de la teva companyia. Benvingut a la llum d'aquesta vall", referint-se aquí. I acaba el poema amb aquesta estrofa: "Tot està dit, però per tu i per mi sempre hi haurà un espai de privilegi que ens permetrà, potser secretament, de retrobar l'escalf de les paraules i l'encís del silenci, el dels instants en què la intimitat i el sentiment
ens han unit en un mateix paisatge. Miquel Martí Pol, i ens agrada sempre recordar-lo, com també ens agrada molt recordar a la gent que fa país, a la gent que fa territori i a la gent que fa que nosaltres, quan arribem a una població, doncs puguem parlar d'una festa. Quan parlem d'una festa, com és el cas de Sant Gregori, aquest cap de setmana, la festa del pa i de la xocolata, vol dir que hi ha moltíssima gent que la prepara i la fa possible. Bé, tenim aquesta, la del pa i de la xocolata, però també va parlar dilluns de la festa remensa, que també la celebren en aquesta zona. Aquí darrere hi ha una persona que és en Miquel Boigues, entre moltes altres, però faig referència concretament amb ell, perquè ell i la seva filla treu el llibre i el presenten d'aquí no res. Tu, sí, Màrius, la teva filla encara no treu el llibre. Això no pots dir-ho, no. Eh? No, i espero que ella faci el seu camí, que es dediqui al que s'hagi de dedicar. No vols que es dediqui al món de... Jo ni vull ni deixo de voler. Ha de fer que el seu camí. El que vulgui, això la mateix. Millor opció. És. Però és veritat que és poc habitual, doncs, que un pare i una filla puguin fer... Cadascú com és aquest, el seu llibre. Com és aquest el cas, el proper 2 de desembre, aquí a la Biblioteca Miquel Martí Pol, a les 8 del vespre, amb Miquel presentarà Risc de pluja, que és un recull de contes, i la Laura, Me'n vaig a l'est, que, com el seu nom indica, és un llibre de viatges que, pel que es coneix, l'autora ha viscut en primera persona. Molt bé, doncs molt d'èxit amb aquest llibre familiar, eh? Llibres familiars, podríem dir, molta sort. Nosaltres la setmana que ve serem a Tona, per tant, marxem a Osona. Envieu-nos fotografies a tv3.cat/divendres, fotografies d'aquesta zona de Tona. Sabeu que podeu guanyar un fantàstic cap de setmana al balneari Fontvella de Sant Hilari Sacalm. Ens heu d'enviar fotografies, sobretot horitzontals i no verticals, que sempre ho diem, però sempre n'arriben de verticals, tu, com són les coses. Com que anirem a Tona, seria bo saber per sobre el que farem, allò que és més important. Entra Elena Vila. Bona tarda. Hola, Elena. Com anem? Molt bé. Molt bé. Què farem a Tona? Tu, Maurice, per començar, ja et pots apuntar a l'agenda, que vindràs 2 dies. Vinga. Vindràs el dijous. Comença a repartir feina aquí, l'Helena. Pim, pam. Deixa'm dir una cosa, també. Hem dit Tona, però sempre ens agrada situar-ho, eh? He dit Osona, és veritat. 14 minuts de Vic. A tocar. A tocar de Vic. A tocar, a tocar. Doncs això, vindràs dijous, com cada setmana. Et va bé, si no? Sí, sí, sí. Aquest ja el tenia. I l'altre dia, quin serà? I el dimarts. Està bé. Espero que no tingui res, si no, t'esperem a Tona. Li dius a la Terribas que et deixi sortir més d'hora i tu cap allà. I pim-pam, ja està. Jo t'he de dir que ja havia anat molt a Tona pel mateix motiu pel que vindré. Doncs anem a explicar. A Tona hi celebren des de fa 16 anys la fira Joc-Joc, que és una fira clau en el món dels jocs. Doncs és una fira innovadora on trobem jocs molt originals pels més grans, pels més petits, per totes les edats. Ah. Hi ha des de jocs de construcció gegants, des de les últimes novetats en jocs de taula, els més clàssics com les baldufes de tota la vida. De fet, vindrà també un constructor de baldufes perquè és un procés així molt, molt tradicional i molt, molt detallat d'anar fent. Tindrem el cub de Rubik típic, tot un món de jocs. És però brutal, a més, Màrius? Sí, jo no el resoldré, ja t'ho dic. Els meus jocs són d'altre tipus. Sí que dones importància. Però aquesta fira és una fira amb una gran tradició i que ha fet jocs des dels més antics fins als més contemporanis. Per tant, doncs, està molt bé. Ho explicarem amb en Màrius Serra. De fet, dels contemporanis, n'hi ha un que ara està molt de moda, que es diu Escape Room. Què és un Escape Room? Vol dir escapar de l'habitació. Això et planteja com un enigma, estàs dintre d'una habitació, en aquest cas estarem dins d'una caravana, i allà hi haurà passat alguna cosa. Hi haurem d'intentar sortir d'allà, veurem qui s'hi posa dintre i si pot escapar, que segurament... Màrius Serra, sí. És molt divertit, i n'hi ha molts d'escape rooms ara per tot, eh? Ara, posem-me a l'espartar, aquí m'acaba el programa. Ja ho discutirem. I també tindrem un mag revelació de Tona, que és en Mag Pota, que el que fa, doncs, bueno, s'està preparant trucs molt diferents. Un d'ells tindrà a veure amb una trucada amb un espectador, que ja veurem com acaba. Vull dir que tots al tanto el telèfon, perquè segurament jugarem també des de casa. Alguna cosa més? De moment podem explicar això de Tona. Doncs així serà la setmana a Tona, a Osona, tv3.cat/divendres, fotografies, i guanyem un fantàstic cap de setmana de balneari. Helena, gràcies. Màrius Serra, gràcies. I també tota la gent de Sant Gregori, que vagi molt bé. Aquest aplaudiment també per tots vosaltres. Aquí li toca. Ara no me'n recordo si anava fora, podies tornar a repetir? No, passava. Molt bé, la xarranca, un d'aquells jocs que qui més qui menys... Nenes i nens potser també han jugat. No sé si el Carles Cortina
havies jugat a la xarranca. No, què és això que tens a les mans, Carles? Són discs de l'època. De l'època, sí. Que parlarem avui, perquè avui parlarem d'una època que s'allarga en el temps, quan anàvem a les monges, aquest llibre que tinc a les mans de Judit Càlix i Rosa Gordillo. Farem un repàs per a tots aquells jocs infantils, sobretot de nenes d'aquella època, la xarranca, les cordes, les gomes, però també, per exemple, tots aquells ídols que teníem i que portàvem a la carpeta, els llibres que ens agradava llegir o que agradava llegir a unes nenes d'una determinada època. I què suposava anar a una escola de monges? Era diferent que anar a una escola pública, una escola mixta? De seguida en parlarem i, lògicament, ens acompanya en Carles Cortina, com tots els dijous, i parlarem de la inauguració d'aquest nou curs polític en presència del rei, perquè hi ha hagut molts símbols que val la pena comentar. Fins ara. I ara és el moment de la setmana, com tots els dijous, per tractar els temes a cor obert. Tenim una sobretaula molt completa, molt variada, com cada setmana ens acompanya la Mari Jo, el Carles Cortina, l'Anna Boades, i a la meva dreta avui també tenim el privilegi de comptar amb la Mònica Randall i també a la meva esquerra amb les autores d'aquest llibre, Quan anàvem a les monges. Elles són la Judit Càlix i la Rosa Gordillo. Bona tarda, Bona tarda. A totes. Gràcies per acompanyar-nos. Felicitats, Mònica, entre altres coses, perquè t'acaben de donar, t'han donat un premi, d'honor, que te'l concediran la setmana que ve. Em fa molta il·lusió, s'ha de dir, fa moltíssima il·lusió. Premi d'honor del Festival Zoom d'Igualada. Sí, senyora. La seva 14a edició. Sí, senyora. Per tota la teva trajectòria, per tot el teu recorregut. Amb el jove que estàs. Bueno, però ja tinc una edat provecta. Per favor. I és lògic, aquestes edats. Doncs a mi em fa molta il·lusió perquè quan passa el temps està bé que la gent se'n recordi d'un. Vol dir que has deixat una mica d'huella a les persones. Petjada, exacte. Diguem-ho correctament. I llavors em fa il·lusió perquè si no la gent no li passes pel cap. Si li passes pel cap vol dir que bé, alguna cosa has deixat, no? Per tant, em fa molta il·lusió. Escolta, tu, Mònica, vas anar a una escola de monges? També? Sí, una temporadeta, fins als 10 anys. Aquest sí ha estat brusc. No, això vol dir que... encantadores. Ah, no, encantadores. D'acord. Encantadores. I vaig anar fins als 10 anys, després ja vaig canviar a una escola privada. Però va ser una època feliç. Eren molt bones, aquelles monges. Sí, eren bones. Després parlarem d'aquesta experiència, sí, perquè qui més qui menys, tots tenim records de l'escola, però... Aquesta frase, no? Quan anàvem a les monges, s'ha sentit moltíssimes vegades. És com una frase feta que moltes mares anava a dir, ara encara hi ha escoles de monges, però cada vegada sembla que en queden menys. I vosaltres dues veu coincidir en això, que anava a una escola de monges. De seguida en parlarem, però com us avançàvem abans, en Carles Cortina avui ens explicarà tots els símbols que han envoltat aquest acte d'obertura de les Corts Generals aquest matí. Ens ha cridat l'atenció que el rei Felip portava, com jo ara li diré medalles, i ara tu ràpidament em corregiràs, però aquests dos penjolls, què eren? Són dues medalles, una representa el Congrés dels Diputats i l'altra el Senat. Perquè avui justament estaven tant els senadors com els diputats que tenien cadira lliure, que hi ha hagut moments que fins i tot semblava que seien tres en una mateixa cadira. Una sessió conjunta que jo crec que podria resumir-se amb el titular de Quan el poble encarna la litúrgia. Molt bé, doncs deixem amb aquest titular, després hi tornarem, perquè han passat moltes coses, s'han dit moltes coses, hem vist molts elements, molts símbols que ens han cridat l'atenció. Abans parlava d'aquest premi que ha reconegut a la Mònica Randall. Recordem també que han rebut premi Club Super 3 la jove actriu Júlia Molins, que hem vist a la sèrie Cites, i també, com a millor sèrie, Merlí. I ara jo et volia preguntar, Mònica, si tu, que hem trobat aquesta excusa perfecta per convidar-te amb aquest premi, tu estàs retirada, tu ja estàs retirada del tot? Sí, senyora. Però per què estàs retirada del tot? Perquè m'ha agafat la mandra absoluta. I perquè pots viure tranquil·la sense treballar, també? Bueno, amb la meva modèstia. Bé. Jo soc catalana, llavors nosaltres sabem fer les comptes bé. Austerament. No tirem mai d'allò per la finestra, anem fent, sí. Però viatja molt, Helena. No para de viatjar. Sí, sí. De moment la meva economia m'ho permet i vaig fent. No tinc nens que mantindre com tu. Clar, tu has de Charles de com era. Jo no podré viatjar. Home, sí, perquè treballeu tots dos. Una gent que treballa, però...
Sí, escolta, tu ets de les que també viatjarà. M'encanta, m'agrada molt. Escolta una cosa, l'última obra que vas fer, quina... Es va ser el Teatre Nacional, era? Exacte, exacte. Que vas venir aquí al programa divendres... Molta il·lusió, em va fer allò, em va fer molta il·lusió, he de dir, eh? He de dir que em va fer il·lusió. Vas venir a presentar... Mira, aquí t'estem veient actuant i... Déu meu, senyor. Estàs igual, per cert, però... Deixa'm dir-te que d'aquesta obra vas venir aquí al programa a presentar-la i d'això fa exactament 2 anys, perquè va ser tal dia com... Quants anys fa? Vas venir el 16 de novembre de l'any 2009, disculpa. De l'any 2009, sí. Déu-n'hi-do, eh? La casualitat ha volgut, però no, és que ho deia perquè va ser el 16 de novembre, és que era... Un dia com... Ho deies perquè li va donar el Premi Sant Jordi també fa 2 anys, no? Sí, però no estem veient imatges d'aquesta entrevista, però el 16 de novembre, és que ara no sé si va ser ahir o va ser, és avui. El ahir. Ahir, era ahir fa uns quants anys. I és que demà és el teu aniversari, també. Tinc entès. Ah! Bruixa! Ah, bruixa! Bruixa. Bruixa, per tant, t'hem de felicitar per... Per tant, t'hem de felicitar per moltes coses, escolta. Sí, sí, sí. Està, és important perquè, escolta'm, potser és per això que abans m'ha donat una mica de pujada de pressió, perquè és davant de la idea de que els el compleix demà. Però està bé perquè, bé, vas passant la vida, la vas passant bé, vas vivint. Vull dir, quan passen els anys, han de passar amb dignitat. El que no es pot fer és fer el ridícul a partir d'una determinada edat. El ridícul no s'ha de fer mai, ni als 15, ni als 25, ni als 30. Però a la meva edat, si es fa el ridícul, ja entrem al terreny del patetisme. Per tant, s'ha d'envellir amb dignitat, s'ha de viure amb dignitat. No? Vostè que en sap molt d'això. Sí, perquè diu, vostè que en sap molt, li diu en Carles Cortina, perquè ens veu els dijous i clar, segueix. Clar, ja quan li he presentat abans al Carles Cortina, diu, no necessito presentacions, el conec perfectament. Ara que tinc aquí el llibre a les mans, i tu que a més has estat actriu, dius, anava a una escola de monges. I el fet d'anar a una escola de monges, tu ja tenies en aquell moment ganes de, diguem, de sortir a fer l'obra de teatre. Bé, sí. I allò que portaves l'uniforme i això, diguem, t'encursetava una mica. La primera vegada que vaig fer funció va ser al teatre, que com que de petita era molt mona, molt mona, molt mona, doncs hi havia una en funció i al final sortia la princesita. Que eres tu. I llavors em van agafar a mi. I ho vaig fer malament. I això? I llavors em van treure el paper i li van donar a una amigueta meva. Però potser això... Però potser això, Mònica... Perquè era... Vols dir? Va fer que després diguessis, escolta... Era molt tímida, només havia de sortir una nena moníssima, que és veritat, ara veig les fotos, era una nena moníssima. I havia de sortir pel mig de l'escenari, moníssima, vestida de princesita, i llavors feia així, saludava. I es veu que ho vaig fer malament, i ho tinc... Clavat a la memòria, és curiós, eh? He vist que hi ha un capítol que dediqueu a anar de carrer. Sí. Anar de carrer és una cosa que les nenes que heu anat a una escola de monges, no?, celebràveu molt. Avui podré vestir-me com vulgui, deixarem l'uniforme. Sí. Era l'oportunitat per lluir-nos, no? Sempre anàvem iguals. Clar. Sí, sí. Encara que intentàvem diferenciar-nos sempre doncs, amb els pentinats o amb els complements, però, clar, aquell dia era el dia que podíem, doncs, una mica ser com nosaltres volíem ser realment. Nosaltres a l'escola dèiem anar de color. Perquè, clar, durant tot l'any anaves, en el nostre cas era blau marí i blanc. I que aquell dia anaves de color, qualsevol altre color que no fos ni el blanc ni el blanc. L'Anna i la Mari Jo han anat a les... Soc partidària de l'uniforme. És molt còmode. No perquè sigui còmode. Però ho diem ara, quan eren petites no ho deien, això. Quan ets mare, quan ja tens una certa edat i veus que fa molt de mandra escollir el modelet del fill de cada dia. No pel modelet, sinó perquè s'han fet... Absolutament. Són compradors... Compulsius. I sobretot perquè aquest nen té això. La diferència de classes es veuen i el portar uniforme tothom és igual. Exacte. Per tant, ho trobo més d'esquerres allò que això, que ho trobo una disbauxa de neocapitalisme puro i duro. M'he passat o no? No, en absolut. Estem veient imatges d'una aula. Jo no sé si amb els anys vosaltres també heu valorat l'uniforme. L'uniforme que, quan éreu petites, odiàveu perquè no volíeu anar amb uniforme, no? Sempre de la mateixa manera. No sé, jo reconec que hi havia dies que sí que deies, mira, és fàcil, no? T'ho poses i ja està, no? Però sobretot quan et vas fent més gran, no? Quan comences a tenir 10, 11, 12, que ja tens els teus gustos musicals, la teva manera de vestir, el no poder ser tu mateix, allà sí que ho trobes més a falta. Quan ets petit, t'és igual posar-te una faldilla blau marí que una de vermella. Sí, això que comentava la Mary Jo, que l'uniforme una mica...
igualava les... No distingeix entre classes socials. Sí, exacte. Era veritat, però també en certs aspectes es notava, perquè la nena que portava un rellotge més bo, hi havia uniformes de qualitats diferents, era diferent comprar-te'l al Corte Inglés que comprar-te'l... Ah, sí? O te'l feia la tieta. Tu havies anat, Anna, també a Escola de Monges? Tota la vida, dels 3 als 17 anys, a Col·le de Monges, a les Tresianes, i jo recordo que amb l'uniforme hi havia nenes que el que feien era pujar-se'l i aquí doblegar-ho per tenir la faldilla més curta, perquè la faldilla en principi arribava a una mida terrible, que era per aquí o per aquí molt baix, i les nenes no se sentien sexis quan eres adolescent o preadolescent, i el que molava era tenir una miqueta més curta. I les nenes agafaven i feien així. Però això ho feies quan sorties de l'escola. Bueno, i quan estaves a l'escola, el que passa que de tant en tant arribava alguna monja, feia la repassada i et deia baixa faldilla, aquí? Baixa faldilla. Sí, sí, però perquè ets d'una altra època, a la meva època això no hagués... ni ens hagués passat. No. Ja, potser érem... soc de l'última generació. Clar, que va anar amb uniforme. Molt espavilats, ara. I després heu odiat el color blau marí? Us l'heu posat més? No. No l'heu odiat? Jo, també el nostre uniforme no era del tot lleig, perquè una faldilla blau marí i un polo blanc és elegant. No passa, clar. Aquells tons grisos, verds, vermells, de quadres, saps? Tot això sí que potser ho acabes odiant, no? Però el nostre era bastant discret. A Catalunya hi han hagut moltes escoles de monges. Vosaltres vau coincidir a la mateixa escola? Com va ser que vau fer aquest llibre? Com va ser aquesta... O és que havíeu compartit experiències en alguna ocasió? Sí, nosaltres hem anat a escoles de la mateixa ordre, fins a 8è, o sigui, ella el Sant Ramon Nonat i jo el Sant Josep Obrer de l'Hospitalet. Sí. Llavors, la meva escola era més gran i quan acabava 8è, doncs, per fer el BUP, les nenes d'aquesta escola venien a la meva. I allà ens vam conèixer, primer de BUP. I les monges anaven vestides de monges a l'escola? Sí, a la nostra època anaven l'hàbit complet. I teníem noms molt característics. Jo recordo la Madre Petra, la Madre Coràlia, la Madre Lourdes, vull dir, aquests noms com molt típics, i també... Madre Petra i Madre Coràlia. Madre, perquè a més jo ho deia en castellà, el meu col·lega en castellà, la Madre Victòria Molins, Mare Victòria Molins, que després ha estat una gran monja que ha fet altres tasques, diguéssim, fora de les Teresianes. Tu vas tenir de professora a Victòria Molins, i de quina assignatura? Doncs ens feia sobretot cantar. Jo recordo que era una monja que tenia molta vida, i quan anàvem a missa ens ensenyava cançons de missa, que suposo que vosaltres també, i el Carles Cortina, tot i anar a un col·le de capellans, també em n'aprenia. Tu vas anar a escola de capellans, Carles? Vaig anar al parvulari a les Carmelites, al batxillerat elemental a la Salle i batxillerat superior a les Dominiques. Doncs mira, hem investigat i hem trucat a casa teva, allà a Berga, i hem dit, escolta, que teniu fotos d'en Carles Cortina quan era petit, i em sembla que en tenim alguna. A veure si la... Mira'l. A veure, Carles, identifica't, perquè nosaltres aquí en veiem quatre. Jo donaré una pista. Sí. No sóc el Xai. Escolta, i et va agradar anar a una escola de... Sí, molt. Sí, et va agradar molt. Per què? Bé, perquè em va formar intel·lectualment i sobretot en valors com a persona. I això va constituir, doncs, un bagatge que m'ha anat acompanyant. A vegades s'ha parlat de si era una escola més repressiva. Creieu que això es pot, diguem que, atribuir al fet que fossin escoles de monges o de capellans? Jo penso... O a l'època? Jo crec que era el moment de la societat. Jo sí que recordo la meva època, no sé vosaltres, que a mi em feien fer labores. Home, labores és un dels capítols. Jo sé fer veïnica divinamente, però faig una veïnica... Bueno, ho faig. Que ho vas aprendre a l'escola. Ho feia a la Guerra del 14. Ara ja no ho faig, eh? Però de tot, de tot, de tot. Punto de cruz, ho vaig fer tot. Mentre es resava amb llatí... Sí, o el rosari. El rosari. Però, escolta, jo a mi el que em sorprèn, perquè estem parlant de generacions... Virgo Potens, Virgo Clemens, Virgo Fidelis, Virgo Veneranda, Virgo Predicanda... Això són moltes repeticions. Déu meu! Sí, però, escolta una cosa, estem parlant de generacions diferents. Jo pensava que el tipus d'escola d'una època i de l'altra, per exemple, tot això que estava explicant la Mònica, vosaltres no ho havíeu viscut, les labores, i havíeu fet labores també a l'escola, perquè sou molt joves. Sou molt joves. Sí, jo vaig fer moltes labores. Tu també, Anna, vas fer labores. Pretecnologia, es deia l'assignatura en concret, i t'ensenyaven a cosir. Però he de dir que gràcies a allò que vaig aprendre a l'escola, ara en sé
Clar, no en sabria. Jo, per exemple, no en sé, perquè no vaig anar a escola de monges. I tinc 33 anys, vull dir que no fa pas tant que vaig anar a l'escola, com qui diu. L'únic problema que li veig a les labores és que abans t'ho ensenyaven perquè això t'ajudaria per ser mestressa de casa. Sí, esclar, esclar. Per poder cosir-li els pantalons al marit, que és la diferència. O sigui, si t'ensenyessin a cosir i ensenyessin a nois i a noies, podria ser un problema. Però en aquell moment tenia un missatge molt concret. Absolutament, sí. Ara es diu do it yourself. Exacte. La meva generació està preparada per casar-se i sa mare honesta la vida. No sé com m'he quedat soltera. Perquè he tingut els meus èxits. Home, i tant que has tingut els teus èxits. Per cert, escolta una cosa. Un altre dels capítols molt destacat és el menjador. El menjador de l'escola de les monges. Aquells plats, aquells gots d'Uralex, perquè això era la vaixella oficial, Anna, tens aquí tot un seguit de l'Uralex. Mira, com aquests que tenim aquí. Aquest era molt brillant, molt transparent, aquest. Aquest és una versió més televisiva, però ve a ser això, el que hi havia als menjadors. De tota manera, no és l'uniforme de vaixella de les monges, perquè aquesta vaixella, diguem que a moltes escoles havíem menjat amb aquest plat. I a moltes cases. Però sí que és típic. Després la cosa es va sofisticar i ja hi havia safates més de metall o de cers. Jo ja no vaig viure, això. Jo sí que ho vaig viure, però això és un clàssic. No sé si la Mònica també vas arribar, o el Carles... Això no, encara no. Mireu, aquí tenim la safata. Jo no soc època de Duralex, va ser... Home, fins als 10 anys no crec que hi hagués Duralex, o potser sí n'hi havia, però era un de marron, pot ser? Sí, era marron i verd. No, jo el recordo color mel. Sí, el mel és molt típic. Sí, era molt heavy. Sí, home, sí. Ara estàvem veient també la safata, que potser va venir després, la safata. Sí, és més de la meva generació i crec que és una mica el que serveixen actualment en els menjadors escolars. En la majoria dels casos és la imatge que veieu fa un momentet de la safata, doncs aquesta era la imatge a què ens referíem, a aquesta mateixa. I escolta, i la carpeta, que m'ha cridat l'atenció, perquè em costaria trobar, crec, una carpeta senzilla, com aquestes, les carpetes aquestes, que tenien un doble color, o la marron o la blava. És el túnel del tiempo, això. Els separadors. Que servien perquè les companyes et fessin dedicatòries en els separadors. Llavors, com que la carpeta era tota d'un color, servia perquè tu la forressis de la manera que... Amb els actors i les actrius que t'agradaven, que en el meu cas, en la meva època, eren els actors de la sèrie Sensació de Vivir. No sé si recordeu, la Brenda, el Brandon, el Dylan... Jo tiro una mica més enrere, La dona... Jo tiro més a Haas, Spandau Ballet, per exemple. Ah, Spandau Ballet, imagina't. Jo Rollo. I Miguel Bosé, que és un clàssic de Jason. Miguel Bosé, jo crec que és generació anterior, Miguel Bosé. A veure, Anna, ves traient la teva caixa de records de l'escola. Estàs recopilant alguns dels elements que elles esmenten en el llibre. Per exemple, les taules de multiplicar, un clàssic, ens preníem les taules de multiplicar amb una cançoneta, amb una cantarella molt típica. A veure la cantarella. A veure, jo no la recordo gaire. Una per una, una per dades. Això és de mantenir el temps, això continuava sent igual, Mònica. Un sistema de memorització clàssic, però que, escolta, funcionava, eh? Sí, i tant. A segon ja ens la sabíem. I el Ebro nace en Reynosa Santander, també es cantava. El rius, les preposicions... I los reyes godo. I los reyes godo. Ara que dius les preposicions, ante, bajo, cabe, conde... Sempre més, sempre més. Teniu fills vosaltres? Sí. No s'ho saben, però és que quan us pregunten això és una preposició, no comencen a dir ante, bajo, cabe, conde... Sí que ho és. Claríssim. Escolta, però ara estudien els crius? Perquè jo crec que no estudien. Sí, sí, sí. Però memorització, la tècnica aquesta no... No. La paraula tècnica, quan els ajudes, surt molt. Aquesta tècnica teva no és la que utilitzem nosaltres. Sí, sí, sí. La tècnica. Amb les mates, sobretot. Han canviat els mètodes. Helena, companys, tinc un altre element clàssic d'aquella època, d'escola pública i privada, el dictat. Quan la professora, la monja o el professor de torn ens feia un dictat i havíem d'escriure a la llibreta, també a la clàssica llibreta d'espiral, i segons les faltes d'ortografia que feies, treies millor o pitjor nota. En principi, per cada falta treien un punt. I podria arribar a ser dramàtic, això. Un accent mig, de vegades. Sí, l'accent era mig, és veritat. Bé, què més tenim aquí, per exemple? Un llibre de lectura que ens ajudava molt a endinsar-nos al món de la lectura. Edith Blyton. Jo dels Cinco crec que em vaig llegir tota la col·lecció. Jo també. Després hi havia la Torres de Malory, les Mellizas de Santa Clara, això també, tot això. I quan havíem d'escriure la pissarra, el típic esborrador i el clàssic guix, que fa com angúnia treure-la d'aquí. Ja no te'n recordes, Anna, del guix. Que et deixava les ungles i totes les mans plenes d'aquesta pols blanca,
Oh, quin gust, i ara m'ha vingut una... Mai eren tan grans. Home, i llavors... M'enganxàvem a la pissarra i no escrivia. No es podia escriure. Sí, aquesta era una trapelleria molt... No feia, eh? Jo era nena bona. Érem molt innocents a l'escola dels monges. Fèiem sempre les mateixes coses. Les mateixes, sí, quan girava el professor... Fèiem així amb els peus i a veure qui... Sempre et queda una nena bona a dintre, perquè si ho deia la Shakira, que ella va anar a una escola de monges i que sempre li queda, que fins i tot quan balla sexy li surt el puntet aquell. Això passa, sí? Sí, jo hi estic d'acord. Sí? Sí, perquè o sempre quan fas una cosa malament ets conscient que ho estàs fent malament. Tens remordiments de consciència, allò que diuen... Marta. Que ens educaven bé, de fet. I tant. Escolta, de tota manera, quan veu... Digueu, heu promocionat aquest llibre, heu parlat amb molta gent, heu anat a moltes entrevistes... La gent té un bon record de l'escola de monges o té un no tothom. Mal record? No. Nosaltres us heu trobat, amb què us heu trobat? Sí, nosaltres tenim un bon record. També és veritat, que ho hem comentat aquests dies, que nosaltres no érem alumnes a donar problemes. És a dir, si era uniforme, doncs ens posàvem l'uniforme. Si havíem de fer això, ho fèiem. No? Hi havia noies o nenes una mica més rebels, o que el tema religiós no els hi molestava... I aleshores aquestes persones segurament han tingut més problemes en una escola de monges. Nosaltres sí. No n'hem tingut. I també depèn de l'època que vas viure. Clar, perquè... la nostra època és diferent. Clar, nosaltres ja som post-franquisme i les monges i el sistema educatiu era diferent. Va canviar molt. Fins i tot van entrar els nens. No sé si en el teu cas, Anna, vas arribar a compartir... No. No, jo vaig fer tot nenes des dels 3 fins als 17 anys. Perquè jo recordo casos d'amigues que anaven a escola de monges, que arribaven els nens i ho veien molt estrany, el fet que els germans poguessin anar a la mateixa escola... Jo ho trobo inimaginable. És que en aquella època ni ens hagués passat a ningú. Pel cap. Absolutament no, jo era un col·legi de nenes i els nens de cap manera. A la meva escola van començar a entrar nens, però havien d'entrar pàrvuls. O sigui, era inimaginable que entressin a 5è de primària. No, entraven des de petits. No, i per algunes nenes era un problema, perquè si tenia relacions normals amb cosins o veïns o amics, no passava res, però hi havia nenes que... En el nostre cas, arribaven a cou i era el primer contacte que tenien amb els nens. No sabien com... Bé, el primer trimestre de cou, que vam anar maristes, les dues. Per tant, el primer trimestre eren nois que mai havien anat amb noies i noies que mai havien anat... Aquell primer trimestre va ser... Com va ser? Una explosió d'hormones. Alegria i hormones, tots calents allà, no? Parlant d'alegria, us sona aquest disc? No. Jo era, això ja m'agafava, jo era molt petita per aquest tema, eh? A mi em va agafar de plena infància, això. Sí? Sí. Vosaltres? El teniu, eh? Ballàveu això a l'escola. Jo ja tenia una certa edat. Tu ja devies anar a la universitat, pràcticament. No, sí, i tant. Mònica, i tu havies arribat a això? Els tinc a casa meva. Quasi igual que aquest, pràcticament igual. No és que l'he agafat a casa teva, eh? No, però els tinc guardats en un container perquè no sé què fer-ne, em fa pena llançar-los. Home, realment són joies, eh? Perdó, eh? Però això és molta feina, eh? Però això t'ho van ensenyar a fer les monges? Sí, sí. Jo recordo exactament igual aquest, eh? Jo recordo que començaves fent això, aquesta part d'aquí, i llavors avorria bastant. Llavors et posaves a xerrar, i clar, les mans suaven. I aleshores se'ls anava quedant negre. Però eren igual, eh? I aleshores la monja venia i et deia, quantes voltes has fet avui? Tu dius, 6, i clar, veia, per la diferència, que havies fet 4 punts, evidentment, perquè estava tot negre, no? No, però... Escolta, Carles, hi havia algun tipus d'activitats, així com les labores eren de les escoles de monges, que fossin només de les escoles de capellans? No. És a dir, els homes no us feien fer allò, perquè això... Nosaltres fèiem formació de l'Esperit Nacional. Ja, clar. I fins a quart. I a 5è i 6è jo recordo que el mateix que comentàveu sobre unir els nois i les noies, i dintre de la mateixa classe ens separàvem. I recordo els renoms, no sé si teniu en compte els professors que se'ls hi posaven renoms, i teníem una germana que caminava amb els talons, i es veu que tradicionalment li havien posat el renom de Pato. I, esclar, jo era nou i el primer dia vaig haver d'anar a la germana en qüestió i li vaig dir, escolti, perdoni, germana Pato. I em va dir,
Jo me dic germana Mercè. Oh. Mira que un home tan protocolari com tu. Carles, sí, sisplau. Em vaig sentir... Sisplau. M'ha perseguit sempre més. Això te'n vas, que jo dic, això t'ha hagut de marcar. Sí. Et va marcar, mare meva. Escolta, hi havia moltes categories també, suposo. No sé si s'evidenciaven a l'escola entre les diferents monges, Madre Superiora, sí, les governantes, és a dir... Sí. I això elles com ho reflectien? En el tracte, per exemple. Sí, elles... o sigui, hi havia classisme entre les monges. Hi havia classisme. Sí, tant, sí, sí. Perquè hi havia entre les que... Entre la humanitat hi ha classisme. Sí, exacte. Entre l'arma directora, després les que feien les assignatures més... amb més, per dir-ho, més pes, com matemàtiques... Aquestes tenien un grau superior. Sí. I llavors hi havia algunes que només feien labors de... Les Maries, que... Bueno, Maries o... o germanes que només feien les tasques de manteniment del col·legi, que venien el material escolar... I llavors, aquestes, les superiores tenien un tracte... Potser... Era una mica, de vegades un punt altiu i fins i tot podríem dir despectiu. Jo recordo que durant una època la monja superior de la meva escola era una senyora que es deia Madre Teresa Torres, i ella signava Madre T. Torres, i clar, era la Madre T. Torres. I et feia molta gràcia, perquè a més era una dona alta, que tenia el seu caràcter, i a més tenia pit. I totes diuen, ostres, quina gràcia, que s'ha posat així. Clar, i bueno, mira, la Madre T. Torres per aquí, la Madre T. Torres per allà, i feia gràcia, mira, així passava l'estona. Escolta, Anna, tenim més objectes, més músiques que descriuen una època. Oi, les gomes. Les gomes, que això... És com anar amb bicicleta. Són per estirar, Don Melitón, qui no se la sap. Home, Don Melitón, clar, és que això... I l'ancle, esclar, espatancle, esclar. Sí, sí. A veure, les gomes... Bueno, igual feia... A l'hora del pati, sorties i jugaves... I així entraves en calor... 35 anys que no tocava unes gomes d'aquestes. Que fort, que fort. Encara s'hi juga, els nens? Les meves nenes no juguen a gomes. Jo ho he intentat amb les meves filles, però no ha tingut èxit. No, jo no ho he intentat, però és que tampoc no m'ho han demanat. I clar, si vaig a una merceria a demanar unes gomes, igual no saben ni... què busco amb la goma. Que és una tecnologia. No, perquè no els interessa. Sí, segur, perquè la baldufa ha tornat. Sí, i el jo-jo no ha marxat. I la corda, salta corda, sí que... Sí. De totes les moltes coses van tornant, Les bales, per exemple, es torna a jugar a bales. El que no ha tornat són els cromos de picar. Ai, no, quina pena. I mira que hi havia aquí també categories en funció dels cromos, les purpurines. Que bonic. Ideal. Que bonic. Jo també guanyava molt. Una caixa plena. Sí. Jo feia àlbums també en pel·lícules. Home, tinc les mines del rei Salomón amb àlbums. Amb les caràtules de... Anava al mercat de Sant Antoni, canviaves el cromos i tenia repe. Hi havia uns que no surten i mai, i el anava sempre a buscar i no el treien perquè compressis molts sobrets, que feies uns àlbums i enganxaves les mines del rei Salomón perquè el tinc a casa. Escolta, tenim aquí una fantàstica plaça per sortir a jugar. No sé si us atreviríeu vosaltres. Home, jo ja t'he dit. A veure, Anna. A jugar, per exemple, a la corda. A la corda, va. Acompanyeu-me, fem una... Anem cap allà perquè de seguida farem una petita pausa. Tu ens vols... Tu no et vols moure? Jo us contemplo. Escolta, jo aquí t'he deixat un coixinet i estàs com una reina, Mònica. A veure què feu. Carles Cortina, si vols, ja la fem rodar. Tu no vols saltar, tampoc, Mary Jo. Veig que t'has agafat de seguida. A veure. Jo vaig a treure'm per això les sabates. Ah, sí? Doncs va, feu. Que tocareu allà. Sí, aquí. Ho havies fet, Carles, això, alguna vegada? És la primera vegada que fas rodar la corda? No, rodar la corda... Això sí, a veure, va, rodeu, Mary Jo. A veure, aquí comença. Entres tu? Més curta la corda. Nena, no tinguis... Ai, el micro! Espera, que el micro... El micro, Déu meu. Però ho has fet molt bé, escolta. A veure, Anna, va, que tu estàs descalça i tu aquí has de demostrar els anys que vas anar a escola. Va, molt bé, Anna. Brava. Escolta, que li esteu fent molt ràpid. Escolta, Judit Càlix, Rosa Gordillo, moltíssimes gràcies a les dues per haver vingut, per haver-nos fet recordar vells temps. Mònica, gràcies, felicitats per demà, que és el teu aniversari, i per aquest guardó, per aquest reconeixement, que ni tan merescut. Nosaltres fem una pausa i continuem. Fins ara. Apa, Anna, adéu-siau.
Bé, i com us dèiem abans, volem parlar de tot l'acte solemne que s'ha viscut avui al Congrés dels Diputats en aquesta obertura formal de la 12a legislatura, un acte que ha presidit el rei, que hi ha anat acompanyat de la reina Letícia, les seves filles, la princesa Leonor, la infanta Sofia. El rei portava, com dèiem abans, dues medalles. El Congrés s'ha vestit de gala per aquesta cerimònia, Carles. El rei, de fet, ha entrat acompanyat de dues persones que també anaven vestits per l'ocasió. Hi ha tota una simbologia. Hem demanat a la Mònica Hernández, escolta, queda't, que parlarem també d'aquesta sessió d'investidura i s'ha quedat, efectivament. El rei ha fet un discurs d'uns 14 minuts, el seu primer discurs al Parlament. Quina valoració faries de com ha anat, del que ha dit, Carles? Jo em basaré principalment en la cerimònia. Molt bé. La cerimònia m'ha agradat molt, llevat de dues coses. La primera, que el rei ha arribat 3 minuts tard, i ja sabem que la puntualitat és la cortesia de la reialesa, i aleshores m'ha sorprès, perquè sempre ho miren en mil·límetre. Però ja ha marcat la pauta de conducta de la família reial. El rei i la reina han arribat amb el primer cotxe i la princesa i la infanta han arribat en el segon cotxe. A partir d'ara, el rei i la princesa mai viatjaran en el mateix cotxe ni en el mateix avió. Per si de cas, passés alguna cosa. Exacte. Hi ha hagut la primera part, que ha estat la rebuda, ha saludat el president del govern, a continuació ha escoltat... Ho estem veient, Carles. Sí. I ha passat a saludar els presidents del Congrés i del Senat i les meses del Congrés i del Senat. A mi el que m'ha agradat en aquest cas és que els representants de Podemos hi han estat presents. Tu pensaves que potser no hi aniria? Que no hi serien, però estaven en la línia de salutació i han saludat els monarques. A partir d'aquí ells han entrat, aquí hi havia... Tota aquesta entoldat, això és habitual? Això és un baldaquí. Sí. I es posa només en les grans ocasions. La guàrdia està integrada pels alabarders, que són el cos que té com a deure la protecció de la família reial. Les nenes, quin paper han de fer les nenes en un acte com aquest? Fixem-nos en una qüestió cromàtica. La princesa d'Astúries anava vestida de vermell en coincidència amb la corbata del monarca, així com el vestit de l'Anna Boades, que també s'ha sumat a l'homenatge a la corona. Molt bé, Anna, i com tu, Carles. Ja que és el color de la monarquia hispana. I el vestit de la reina era un vestit que ja s'havia posat en 3 ocasions més. Ho heu fet expressament. No, ho heu fet expressament. Jo ara estava buscant si algun pètal de les meves flors també hi ha un puntet vermell, a part que el decorat de divendres, tot ell és bastant vermell. Vull dir que... Això tampoc és afavoridor, el vermell. Aleshores... Una pregunta, Carles. El fet que la princesa Sofia anés vestida, la Leonor anés vestida de vermell, simbolitza també que es veu més i que, per tant, és la línia successòria. I sobretot la continuïtat. La continuïtat. Han de marcar una diferència entre la princesa i la infanta. I en aquest cas ha sigut a través del color. A més, elles portaven un pentinat que formava de manera trenada una mena de diadema pilosa que marcava d'alguna forma la seva reialesa. Una cosa, hi ha una de... La infanta, em sembla, que ha saludat així, de manera com espontània. Sí, això és correcte. Protocolàriament parlant, és correcte, eh? És correcte, sí. M'ha semblat molt informat, però no. No, no, jo... Ara estem caminant, disculpeu, perquè a mesura que van passant les imatges m'ha de fer-li comentaris també al Carles. El rei va davant i ella va al costat del rei, les nenes van darrere. És així com han d'anar avançant? No, hauria d'anar la reina al costat del rei i la princesa a darrere amb la infanta a la seva esquerra. Ja, i aleshores per què la reina va darrere? Per estar a prop de la princesa. Jo crec que perquè té cura de les nenes. De les nenes. Té molta cura. Té molta cura, contínuament està pendent, molt pendent de les nenes. Però jo penso que aquest és un altre punt a resoldre, perquè ja són prou grandetes com per haver assajat la cerimònia i no necessitar que se les indiqui en cada moment el que han de fer. Ja. Però jo crec que fa una supervisió des de la discreció, no? De tant en tant va fent mirades enrere, i això se li veu, però a mi no em sembla això estar molt a sobre de les nenes. A vegades sí, a vegades sí. Els hi parla, i a vegades parla un moment quan el rei parla. Jo recordo una cosa que a tu no t'agradaria gaire, que recordo que el rei està parlant i ella es tomba parlant amb les nenes. I això suposo que tu deus trobar correcte. No es pot fer. A veure, un moment, abans de continuar, o sigui, quan els reis entren amb els dos macers,
Això se'n diu entrar sota masses. No? Que i això què simbolitza? Representa el poder de la institució i ens indica que la institució està en ple. Ja. Les masses no participen si la institució a la que representen no hi és en sessió plenària. I aquí veiem que els reis seuen al centre, el rei a la dreta de la reina, a la dreta hi haurà la presidenta del Congrés, el president del Senat, i a sota hi haurà els membres de les dues meses, del Congrés i del Senat. I a l'esquerra de la reina es col·locarà la princesa d'Astúries i la infanta Sofia. Han entrat per la dreta de la cadira. Sempre s'ha d'entrar per la dreta o això és indiferent? Bueno, quan estan dues cadires del mig, entren pels costats per no ensopegar-se. Que, de fet, clar, una nena, les nenes sí. Tampoc no tenen per què saber també clar, tot aquest protocol clar. I en aquell moment... Però fan molt bé. Fan molt bé. Sí, jo tinc una pregunta sobre el vestit de la reina. Sí, jo també. A veure. No, això... Com si és encertat, sí. Que se l'hagi posat ja tres vegades abans, vol dir que no li dona gaire importància aquest acte, que li vol donar normalitat, o com ho valora? Jo penso que és al revés. O sigui, que és una peça de roba que ella valora i que li deuen suggerir algun tipus de missatges i aleshores el vol portar. Jo el trobo francament elegant, és un color que invoca l'esperança, em sembla que també portava un joc d'arracades de maragdes i el trobo molt encertat. A més, penso que també seria bo que la reina no repetís gaire els vestits i que promocionés diferents dissenyadors del país. Jo no crec que això sí. Avui anava discreta, no? Potser també pel fet que no volia destacar... Ella va discreta. Ella va molt ben vestida, va molt ben vestida. I a part té un tipus que li, com tu, les dones primes, els tires un llençol i els hi cau elegant. Saps que li agrada molt també Carolina Herrera, que no és d'aquí, però és veneçolana, i la nena també ha portat vestits de Carolina Herrera. I és notícia avui perquè ha dit que les dones no han de vestir-se inadequades amb la seva edat. O sigui, si van fent anys, han de saber molt bé què trien. Si no, aconsegueixen l'efecte contrari. Estic absolutament d'acord. Ja has vist que al principi que hem parlat he dit una cosa, que és important envellir amb dignitat i no fer el ridícul. Llavors, jo recordo fa uns anys una companya de professió que tenia uns 18 anys més que jo, no ho diré perquè és una persona, una actriu magnífica, però li donava per anar vestida, inclús una vegada va portar mitjonets. I vaig dir, va, tenia l'edat que jo tinc ara i va venir a prendre copes amb mitjonets. Però si el seu estil era aquest, si era una noia esportiva que li agradava i ho portava bé, no creus que s'ho pot permetre? A la meva edat, una noia no es podria dir, potser, que ets una noia als 18 anys, ets una senyora. No, de cap manera. A la meva edat no es porten mitjonets, ni cosa parecida. Ara que parleu, m'encanta, ara que parleu de com s'ha d'anar vestit, per exemple, si ets diputat, hi ha alguna formalitat que marqui el que és una sessió com la d'avui? O és que ja no hi ha formalitats? Una cosa que tinc molt interès en preguntar-te, si és que puc parlar. Tu veu, mentrestant, veus? El Carles primer respon a la pregunta i després tu li traslladas també... El teu dubte, Mònica. Ja estàs? Sí, ja està. M'he ennuegat. Sí. Perdó. Jo el que lamento és que s'han relaxat massa les formes. I aleshores, doncs, un acte que és absolutament solemne, que potser el que demanaria seria el jaquer al Regne Unit, per exemple. El jaquer? Tant? El Regne Unit. El Regne Unit. En canvi, aquí, doncs, està una mica infravalorat. Sobretot per aquests... cops d'efecte que ens tenen acostumades les noves forces polítiques, les que són emergents, que en cada acte han de protagonitzar el seu minut i buscar una imatge. No, digues, digues. I això considero que és una llàstima. Amb això és el que de mi em treu de polleguera. Jo recordo quan es va inaugurar un d'aquests parlaments de fa dos o tres, bueno, fa uns mesos, a veure, jo si vaig al Liceu, jo miro de vestir-me una mica mona. Si vinc aquí, em poso aquesta blusa, que és més aviat mona. No vinc modelo petit porró. M'explico? Llavors, si vas al cinema també et poses, pots anar més esportiu. Però si vas al teatre et poses mono. I els advocats, si tenen un judici, un jutge, no van mànigues de camisa, es posa una toga. Vull dir, hi ha una manera que t'has de vestir. I jo quan vaig veure el Parlament, que entraven uns amb samarreta, uns amb la màniga curta,
per voler fer un número, a veure si ens entenem. Jo recordo les primeres corts de la transició, la senyora Dolores Ibarruri, que era una mica comunista, anava completament elegant, vestida de negre, el Rafael Alberti elegantíssim, el Carrillo elegantíssim, i l'Alberti, que tenia un verbo florido extraordinari, no va fer cap miti, ni va dir cap frase, ni va dir al poble, per fi entra al Parlament, que podia haver fet un vers meravellós. Van anar plens de dignitat per honrar el lloc on anaven. Llavors, jo trobo que això de voler ser tan passot és una falta de personalitat, és una cosa estudiada i és una cosa... No és respectar el poble en general. Un ha de s'ha d'anar bé. Ara estem veient aquest Diego Cañamero, va fatal, que és diputat no, és de Podemos per Jaén, diu, jo no voté a ningú rei. Clar, ni, és una... En el moment en què això és també és una plataforma que es dona molta visibilitat, no és també veure, un moment per expressar... Ell potser no va votar la Constitució, si la va votar, la corona anava inclosa. Ell potser no la va votar, però aquella època no votar la Constitució tampoc era clar, tampoc era clar, perquè era un moment de votar-la. Ell pensa que ell representa i aniria així, i que llavors ell està en nom d'una determinada gent. Anglaterra tenen la sort que és obligació anar amb corbata i vestits als parlamentaris britànics, és cert o no? Sí, és obligació. No el pot anar, no el deixaria d'entrar. Però a veure, a mi el que em subleva més de tot és que, per exemple, el Pablo Iglesias, el lliurament dels Goya, és capaç d'anar amb smoking, i en canvi per aquest acte doncs va amb mànigues de camisa. Millor que no se l'hagués posat, perquè tampoc el lluïa massa bé. No, és igual, però... Tu el que et sap greu és que no hi hagi una coherència. Que no hi hagi la coherència o el respecte en la... Sí, això és incoherent, és cert. En les formes per l'acte que representa, perquè ell també està representant a moltíssima gent que l'ha... que l'ha votat i que està representada en aquest Parlament. Ell vol dir los actores si me importan, los actores los respeto, i llavors en el poble espanyol no ens respecta si vas al Parlament. I a més, quan el va rebre el cap de l'Estat, el cap de l'Estat és el cap de l'Estat. Treballi com a rei o treballi com a president de la República, és el cap de l'Estat. Llavors, si vas a veure el cap de l'Estat, vas correctament vestit. Et poses una americana i una corbata, o almenys una americana, és que... i la corbata, evidentment. Vas amb mànigues de camisa el mes de gener. Com acabarem? Que anirà amb traje de bany a l'estiu si fa calor. Escolta una cosa, la formalitat pel que fa als aplaudiments, perquè hi ha hagut pràcticament 3 minuts d'aplaudiment després del discurs del rei, hi ha hagut diputats que no s'han aixecat, que no han aplaudit. Aquí també hi ha un tipus de formalitat, de cortesia, digue-li com vulguis. A veure, jo la lectura que faria és la següent. Entrada de ses majestats, tothom s'ha d'aixecar i crec que tothom s'ha aixecat. Aleshores, doncs, moltes vegades es fa coincidir amb la interpretació de l'himne perquè tothom s'aixequi. Però penso que tothom s'ha aixecat. Aplaudir o no aplaudir, això entra dintre de l'opinió personal. D'acord. A mi m'ha sabut greu que representants del poble català no hagin aplaudit, però ho respecto. Jo crec que estava una mica fora de lloc, però ho respecto. Hi ha hagut dues absències, la de Bildu i la d'Esquerra Republicana. I després, en quant a aplaudiments, hem vist que no aplaudia ni el PNB ni el Partit Demòcrata Europeu Català. Això ja ho veig més opcional. I si els aplaudiments han sigut tan llargs, a part que els dos discursos, tant el de la presidenta del Congrés, que anava fantàsticament vestida, i el de Sa Majestat el Rei, han sigut els que tocava en aquest moment, i han volgut fer més eloqüent l'aplaudiment perquè signifiqués encara més els que no aplaudien. Saben, en un moment donat també s'ha vist una bandera republicana al fons de l'hemicicle. Sí, em sembla... Sí, s'ha vist en les llotges de dalt, jo crec, eh? No? Sí, a la llotja de tot no sé si tenim aquesta imatge, però en qualsevol cas no la tenim la imatge, bé, doncs s'ha vist. Sí, una pregunta per curiositat, si durant 3 minuts t'estan aplaudint, quina actitud has de tenir? Tu també com a actriu, ho saps, però com has de... Estàs encantat, estàs encantat. Estàs encantat, sí? Molt content. Però 3 minuts així? Doncs perdona, però jo he vist un rictus de cara molt sèrio a la reina Letícia. Molt sèrio durant els 3 minuts pràcticament d'aplaudiment. El rei estava encantat, com expressava, vaja. És que jo penso, i això ho sabrà més vostè, que en aquest moment s'estableix una comunió entre les persones que aplaudeixen i la persona recipientària d'aquests aplaudiments. I aleshores és un moment màgic.
I aleshores és com si el rei entengués que allò que ha dit és possible. Escolta una cosa, si us sembla, deixem aquí tot el que ha donat de si aquest acte protocolari que ha posat en marxa el curs polític, i anem a parlar d'una altra casa reial que està també d'actualitat i que tinc ganes d'escoltar a veure com ho veu tota aquesta polèmica al Carles Cortina. Ens estem referint a l'Enric d'Anglaterra, que té una nova nòvia, una nova companya sentimental, que no acaba d'agradar a la societat britànica. Ella es diu Meghan Markle, és actriu, està divorciada i americana. Podem situar-nos-la, Mary Jo, a veure, sí, qui és ella? És que ho té tot per ser polèmica, per això mateix que deies, no? Perquè a part de ser divorciada, doncs la seva mare és afroamericana, ella és una actriu que s'ha fet coneguda per una sèrie que es diu Suits, que és d'advocats, i sembla ser que ha fet algunes escenes eròtiques, però vaja, tot el que es pot fer a la televisió americana, que és molt light. Però això ja ha donat perquè diaris com el The Sun, que és molt sensacionalista, hagi agafat i hagi dit la nòvia del príncep Enric està en unes planes porno. Perquè aquestes escenes doncs, les podeu trobar en una web porno. És mentida. Llavors ha passat una cosa que mai s'havia produït, que és que ells han fet un comunicat demanant, doncs, sisplau, que hi hagi respecte. Sempre a les cases reials doncs, amb això prefereixen no entrar, però en aquest cas sí. Bueno, no ho sé, hi ha la polèmica perquè si tu ocupes el lloc que ocupa el príncep Enric, doncs és lògic que la gent ho comenti. Que falti el respecte, no, perquè es veu que també hi ha insults racistes per Twitter, però clar, sent el fill de qui és i el germà de qui és i el net de qui és, que hi hagi comentaris és el més normal. Llavors, deixa'm preguntar-li al Carles en relació amb com la monarquia pot gestionar l'ús que fa un determinat mitjà o els mitjans de comunicació de la imatge de la monarquia, de la nòvia d'aquest noi, del príncep Enric en aquest moment. Fins a quin punt s'han de pronunciar o no han de dir res? Perquè ja saben que són persones molt públiques i que, per tant, estan sotmesos a això. Va amb el càrrec. A veure, el gabinet de la reina el que pot fer és suggerir i contrarrestar la campanya en contra amb una campanya a favor. Pensem que quan hi va haver-hi tota aquella època de desprestigi pel príncep de Gales, doncs es va esmenar amb una campanya a favor. Aleshores, en relació al que es comentava, crec que el príncep Enric ocupa el número 5è en l'ordre de successió i atès els antecedents del seu pare amb la princesa Diana i amb Camila, jo crec que no hi posaran en principi gaires impediments. S'ha de tenir en compte que que una persona conservi el seu ordre de successió es necessiten dos permisos, el de la reina i el del Parlament. Jo recomanaria a tothom la sèrie The Crown de Netflix, que està ara molt de moda, perquè allà es parla de la reina de la princesa Margarida, la germana de la reina Isabel, que també va tenir un nòvio que era plebeu i divorciat, i en aquest cas doncs, no la van deixar casar-se. Vull dir que imagina't com ha canviat el temps. Si estéssim als anys 50, doncs no seria possible que ell tingués aquesta nòvia. Vull dir, la princesa Margarida li van destrossar la vida. Totalment. A partir de llavors va ser una altra persona. Que era l'amor de la seva vida, però aquella època va estar dura, la reina Isabel va estar molt dura, perquè li va destrossar la vida. No es contemplava un home divorciat, era impossible, i després va portar una vida absolutament catastròfica. Sí. De tota manera, el fet de que hagi sortit tota aquesta polèmica vol dir que el príncep Enric va en sèrio, perquè si hagués estat, digués, una companya més, clar, la polèmica hauria passat sense pena ni glòria. Si s'ha fet un comunicat oficial per part de la monarquia, la cosa vol dir que va en sèrio. En principi sembla que va per bon camí, fins i tot s'està parlant de quin títol la reina els donaria un cop casats, que es comenta si serà el ducat de Clarence, i com seria reconeguda ella, si com a princesa o no. No se sap si com a princesa personal o bé un títol que fan servir al Regne Unit, que jo no l'acabo d'entendre, que seria l'altesa reial, la princesa Enric de Gales. Oh. I el seu nom no surt per enlloc. Caram. Escolta, i el fet... De tota manera, perdona, que tingui en aquests moments del Brexit una noia afroamericana, molt racistes que s'han tornat. No, és que aquí hi havia també una de les polèmiques, que és que ha sigut un escàndol que també s'han fixat en això. Però i no vull que soni escandalós tampoc, perquè no hauria de ser-ho. Ella és més gran que ell, si no m'equivoco. 3 o 4 anys. S'ha enamorat, també. Vull dir que s'ajunten tots els factors que fan la relació polèmica. Clar, quan ens en recordeu Lady Di, que sortia amb el Mohamed Al-Fayed i es parlava que podia haver estat embarassada, llavors tothom es va portar les mans al cap. A veure, perquè ha sigut molt la mare del futur rei d'Anglaterra, amb un fill, amb un musulmà,
En aquella època, doncs, jo hauria sigut... En aquella època. Molt per sort, però ja són altres èpoques, encara que, queden... Des del Brexit... Sí, sí. Tornem enrere, no? Tornem enrere, no, efectivament. No ho veus avui, que li entra mal la cara amb un pobre senyor, sí, sí, amb la mort de terrible, Déu. Terrible, uns adolescents. Sí, sí, sí. El és el que estàvem comentant abans, el que s'està fent sobre amb els populismes... Com s'està escalfant l'ambient amb els populismes. El drama ens haurem de donar la beguda, abans ho deia en broma, però no tenim una altra solució. Perquè abans... Si passava aquí a Espanya algú que no t'agrada, me'n vaig a viure a Nova York, però ara... Deixa'm preguntar-li una cosa al Carles en relació amb tota aquesta influència de la monarquia o no influència i el paper que ha de jugar amb els mitjans de comunicació. Quan s'ha d'emetre un desmentit? Quan hi ha tantes notícies que afecten a les monarquies, tantes que no deuen ser veritat i que s'han publicat, en quins casos les monarquies opten per desmentir una informació i quan ho han de fer? A veure, per exemple, hi ha una monarquia absoluta i electiva, que és el Vaticà, que no desmenteixen mai. En el cas es digui el que es digui, aguanten. Aguanten. Fins ara. Ara, amb el Sant Pare Francesc, les coses han canviat una mica. En cas del Regne Unit, doncs miren de no desmentir, sinó de potenciar el contrari. Llevat que hi hagi un cas flagrant d'atemptat contra l'honor d'un membre de la família reial. Llavors sí, llavors hi ha un pronunciament oficial, però no en són gaire mans. Ja. I quin pes té, diguem, que el que pensa un dels membres de la família reial en relació amb el que es publica sobre la seva persona? Posem per cas la reina Letícia, que es publiquen tantíssimes coses, que se'n diuen tantes, i ella, que a més té una trajectòria professional, ha estat periodista... Sí, vols dir si ella supervisa els comunicats que es fan d'ella, per exemple. Fins a quin punt ho supervisa i fins a quin punt, en el moment en què vol donar una informació al contrari per desmentir allò, fa allò o pot fer tot el contrari? Jo, en aquest cas concret, penso que a ella l'afecta més que en el cas del rei. En el cas del rei, és jo crec que... És normal, no? Potser sí. Tampoc no per tradició no, familiar no ho ha viscut. O sigui, el rei, per formació, per bressol, per trajectòria, ha après a relativitzar. Sí. I, en canvi, ella, no encara, perquè se li ha exigit molt. O sigui, el seu paper com a reina no va estar consolidat fins que no va néixer la princesa d'Astúries. Arran també de l'embaràs també va sortir qualsevol tipus de rumor. Tornant a l'Enric, tu creus que es pot casar amb qui vol, el net de la reina d'Anglaterra? No, ja he dit que necessita dels permisos. Si no li donen aquest permís... Però un cop autoritzat. El debat al carrer és si un monarca o aspirant a monarca ha de poder casar-se amb qui vol o amb qui... Ja que té tants privilegis a la vida, no hi ha de tenir l'obligació de dir... Correcte, jo personalment entenc que una persona que gaudeix d'uns privilegis que cap de nosaltres gaudirà també està sotmès a una sèrie de servituds que nosaltres no tenim. I en aquest cas, doncs, hauria de saber conjugar el que li dicta el cor amb el que li dicta el seu deure. Però això és molt difícil. Bé, escolta una cosa, ens queda un minut per anar a publicitat. Deixeu-me acabar presentant-vos el que ha estat considerat l'home més sexy de l'any. A veure què us sembla. És la revista People qui tria. És la revista People. De cap manera. És aquest. Ai, aquí té un aire d'Alfons Arús. Sincerament, és l'actor Dian Johnson, de 44 anys, lluitador professional, ara també s'ha fet actor, perquè, clar, això que considerin el més sexy de l'any, doncs deu obrir moltes portes. Ha fet pel·lícules com Fast and Furious o Hércules. Important, que és el que més diners va guanyar l'any passat, com els actors en el rànquing Forbes. El qual demostra el coeficient intel·lectual. Però aleshores... Molt a ser sexy. Què és el que tenim en compte a l'hora de valorar el sex appeal d'algú? Perquè, clar, sincerament, si aquest és el més sexy... Però a veure, pregunto modestament. A veure, digues. A qui han votat les americanes? Perquè els americans ja es veu com voten. Per tant, vull saber si les europees han votat aquí, que no ho crec. Potser les trobem a faltar. Mònica Randall, Carles Cortina, Marijó, moltes gràcies. Anna, continuem perquè hem de presentar el disc i el llibre de la Marató. Avui s'ha fet la roda de premsa i has tingut oportunitat de parlar amb molts dels autors del llibre i també molts artistes. Tornem de seguida. De seguida també, a més, amb música, la música de Marcos Franz. Qui és ell? El Gerard de Merlí. No us ho perdeu. Fins ara.
Ja ho tenim aquí, perquè aquest matí s'ha presentat el disc i el llibre de la Marató. Per fi sabem ja quins escriptors, quines veus ens acompanyaran a partir del 4 de desembre fins al 18, que és el gran dia. I ara de seguida veurem imatges de l'acte de presentació. Anna, has estat, hi havia moltíssima gent. Molta gent. Plató 1 ple de gom a gom d'artistes, d'escriptors, de totes les persones que han participat del llibre. Comencem parlant del disc, estem escoltant a Mònica. Sí, perfecte, i de fet tenim imatges d'aquesta presentació que podem veure tranquil·lament. Aquest disc dels 25 és molt especial perquè és una data molt concreta, molt simbòlica i que ens crida molt l'atenció. Aquest disc és doble més, té per una banda 11 temes que els espectadors vau votar, 11 temes, un de cada disc, de cada edició anterior que es va fer de la Marató fins a arribar a aquesta edició número 25, i després un disc nou amb temes nous, amb intèrprets amb els que hem parlat avui. Nosaltres no hem parlat amb aquests, però surten en el disc Ana Belén, Mònica Naranjo, Soledad Jiménez, Nec o Ramon Miravet, amb qui sí hem parlat. Sentim alguns d'ells i després expliquem més detalls. És la primera vegada que participeu en el disc de la Marató. Com ha estat aquesta experiència? Bueno, increïble i gran tota l'hora. Per la nostra part, treballar amb el Marc Parrot ha sigut increïble, amb la Paula Grande, que és amb qui col·laborem el disc, i poder formar part del projecte de la Marató, crec que són tots els músics d'aquest país que voldrien col·laborar-hi. Quin tema us han assignat? Us heu sentit còmodes? Bueno, el tema és Melodia desencadenada, que és la banda sonora d'agost. El temps... I al principi feia una mica de por, clar, el tema és complicat de veu, la vam portar més cap al reggae, que és d'on venim nosaltres, sobretot. Crec que la Marató al final cada any arriba a tothom i per part de la meva família sempre hi hem col·laborat. Us va fer il·lusió saber que el vostre tema havia estat el més votat de l'edició en què vau participar? Home, sí que fa molta gràcia. I estic segur que és per la qualitat que té la pròpia cançó. En tot cas, nosaltres hem ajudat a traslladar-la, però clar, el tens un amic, doncs és una cançó molt potent i... Teniu algun amic conegut, saludat, afectat per la malaltia que tracta la Marató d'aquest any? L'heu viscut de prop, algú de vosaltres? Sí, de prop i d'alguna manera també algun amic que n'ha patit les conseqüències i sabem doncs el traumàtic que és, no? És el segon any que participes en el disc de la Marató. Ets un afortunat, perquè no tots els músics repeteixen. Ha sigut una experiència musical i emocional, forta. La cançó que teníem que interpretar, per mi ha sigut també un repte, era una cançó complicada d'interpretar. He perdut tots els combats i m'han abandonat fins als meus somnis. Té un missatge amb molt de pes, té un missatge també positiu, un missatge d'esperança, un missatge de que no és el final de res, sinó el començament d'algú, de seguir, de tirar endavant. És la primera vegada que participo en el disc de la Marató. Esteu contents? Com vau rebre la notícia i com heu preparat el tema? Doncs vam rebre aquesta notícia d'una manera molt visceral, perquè nosaltres sempre havíem comprat la Marató. Aquesta sensació de país i de solidaritat que sempre es donava abans de Nadal, no? que era com una icona, no? dels catalans. I llavors veure que aquest any hagin comptat amb tu, doncs ostres, ha sigut un superplaer i ho vam rebre amb un somriure així. I un dia deixaràs enrere el món. Un tema molt actual i l'hem fet una mica a la nostra manera, o sigui, no deixa de ser festiu, ens agrada molt fer música festiva, llavors queda palès en aquest track. Us heu unit per participar en el disc de la Marató i heu fet una cançó. Això és insòlit i ens fa molta il·lusió. El tema es diu I Will Survive, és un clàssic de la música Sobreviuré, nosaltres sobreviurem. L'hem escollit perquè és un tema que ens agrada, que es fa patxoca, l'hem treballat, li hem donat la volta com un mitjó. I que la Marató realment us ha unit, podríem dir. Sí, home, clar. Falten braços i quan més braços millor per col·laborar i per participar-hi. Nosaltres podem donar aquí una visió positiva, no? I aquesta cançó, Sobreviuré, és magnífica per fer-ho. I la Marató també és festa, i vosaltres sou festa. Nosaltres som la festa. Manolo, sobretot avui, No digui Manolos, digui festa.
Doncs sí, una festa que ja, com qui diu, ha començat, com a mínim en els seus preparatius, els seus prolegòmens. I tant, tu saps millor que ningú. Ah, ja ho anem sabent. Tenim aquí el disc es posa a la venda, ho dèiem abans, el 4 de desembre, té un cost de 10 euros. Sí, i el llibre també val 10 euros i es posa a la venda el 10 i 11 de desembre amb el diari Ara. En el llibre hi ha 9 contes i 9 il·lustracions i a part hi ha un altre apartat molt especial que coordina el Màrius Serra. Alguns dels autors, Gemma Liena, Jordi Basté, Isidre Esteve, Maria Antònia Oliver o Albert Espinosa. Però com deia, hi ha un apartat especial, un epíleg. El Màrius ens explica de què es tracta això. Ets el coordinador d'un apartat del llibre que és la Marató dels Records. Què és això? Bé, això va ser un encàrrec molt específic i no gens senzill, perquè com que feia 25 anys de la Marató i molts de vosaltres, i quan dic vosaltres, admiro a tu, per exemple, i puc mirar l'Helena o puc mirar l'Espartac o el Xavi des de Brussel·les, havíeu participat, volien que d'alguna manera féssiu un text conjunt. I jo m'he limitat a reordenar-ho seguint una certa partitura emocional, perquè alguns records eren més humorístics, d'altres més tràgics, i en certa mesura jo crec que es pot llegir com un conte de tots vosaltres, no? Van fer bé els deures, els diferents presentadors? Tots heu entès clarament què demanava un projecte com la Marató i crec que és un colofó pel llibre magnífic, un epíleg molt, molt emocional. I he de dir, deixa'm dir-ho, tots els contes estan il·lustrats i cada conte ha tingut un primer lector que n'ha tret l'essència, diguem. Per vosaltres, què implica, què vol dir el fet de participar, també posant la vostra pinzellada, mai millor dit, en el projecte de la Marató? Per mi ha sigut una cosa molt positiva perquè fer-ho d'una manera tan pròpia, tan personal, doncs adquireix un caire molt més profund, no? Quan em van trucar i em van proposar de col·laborar-hi, de seguida m'hi vaig llançar perquè realment vaig notar que era una col·laboració molt honesta i sentida, no? I el que he volgut transmetre és tota aquesta potència que hi ha a transmetir el text, que és una mica el que fem els il·lustradors, però a l'hora de donar, que també és una mica una responsabilitat, donar un caire meu, no? Doncs tot es posa a la venda el mes de desembre, 10 i 11 el llibre i el disc a partir del 4, el 10-4 de desembre, el disc de la Marató. Nosaltres acabarem doncs amb música també avui, concretament amb la música de Marcos Franz, és el Gerard de la sèrie Merlí, el jove cantant i actor, acaba de treure el seu primer disc, Start, i el podreu veure també al Teatre Apolo a partir del 15 de desembre. Avui és amb nosaltres i ens interpreta el tema Tot en ella. Endavant, Marcos Franz. És perfecta, bé podria trencar el teu cor, però no fa més que callar, no et deixa mai anar. Tot en ella és perfecta, m'ho han perds tot el que
que callar no et deixarà mai més anar. Tot en ella, de Marcos Franz, el seu primer disc, és Tard. Nosaltres tornarem demà amb moltes coses, Anna. Sí, home, amb actualitat, la Tertúlia de Riera... Que... Marc Giró, oh, sí, Marc Giró, que ens analitzarà demà l'obra més representativa de Goya, La maja desnuda. Tot això a partir de 4:45 de la tarda. Adéu-siau, que vagi bé. Adéu.